estamos, que estamos, me lo dicen. Benvinguts i benvingudes a una nova transmissió al Mala Idea. Avui ens hem juntat els de sempre per intentar fer el millor possible, com sempre. La transmissió d'una multipantalla farem. Estem veient diferents partits que just ara mateix acaben de començar, però abans de posar-nos els partits aprofito per saludar el meu company, el narrador d'avui, Ian Pérez. Ian, bona tarda. Bona tarda, Adrià. Ganes d'aquests partits. Tindrem una especial atenció amb el partit de FA Cup entre Leicester i Chelsea, que semblava que estava a punt d'arribar el Leicester en atac. Ara ràpidament comentem les alineacions com diem, ens acabem de situar. De fet, avui ens ho hem muntat bé, perquè tenim els dos partits, estarem controlant tant el Leicester-Chelsea com el Villarreal-València, esperem que siguin dos partits, quan ara es complirà el primer minut de joc entre el Leicester i Chelsea, tot just ara s'arribarà el primer minut. Ian, si vols comentem les alineacions, perquè doncs feia sí. el Leicester, les comento jo si vols. Vale. Sortirà Schmeichel a la porteria, Justin al lateral dret amb Evans, Soyuncu, el turc, que m'agrada molt, de centrals, i amb Chilwell de lateral esquerra, Ndidi amb Tielemans i Praet, el belga, al mig del camp. Una banda serà per Ayoce Pérez, el tinerfeño, que va jugar al Tenerife. L'altra banda per Harvey Barnes, futbolista també molt ràpid de banda, i Jamie Vardy serà, evidentment, el davanter. Bueno, pel que fa al Chelsea, doncs estarà Willy Caballero a porteria, a lateral dret estarà James, Rudiger i Zouma com a parella centrals i per lateral esquerra Emerson. Kanté, com sempre, és el pivot defensiu, avui acompanyat de Mason Mount i Gilmour, que si no m'equivoco és un jove anglès. Sí, no? Cantera Chelsea. Aquí el tenim, el número 47. Per bandes estaran Willian i Pulisic i en punta estarà Abraham. Així és, bon equip el del Chelsea, recordem, entrenats per Frank Lampard. És un bon equip el del Chelsea, que aquesta temporada, aquest mercat, encara no podia fitxar per aturant i tot allò, vam fitxar abans perquè no podíem fitxar. Exacte. I com dic, ara el Chelsea ja pot tornar a fitxar, ja ha fitxat a Ziyech, el de l'Ajax, perquè arribarà a l'estiu que ve. I a Timo Werner, no? I a Timo Werner també el té ja fitxat. Quan ataca el Leicester ha sortit molt bé, el Leicester. Sí, ha atacat ja 2 o 3 vegades, ficant en perill ja la porteria de Willy Caballero. Bueno, veurem si la dinàmica del partit és aquesta o un Chelsea més controlador del partit, que és el que jo espero. Venen de guanyar el City, venen amb bona dinàmica, així que serà un partit entretingut segur. De fet, hi ha alguna rotació en el Chelsea. El demà diu Willy Caballero, és cert que Kepa s'ha lesionat, llavors ara mateix està jugant Willy Caballero, perquè... No, Kepa ja no està lesionat, em surt a la banqueta, doncs s'ha recuperat ja finalment Kepa, però com és partit de Copa jugarà a l'Argentí a la porteria. I volia comentar que és una bona oportunitat, jo crec, pel Leicester, tenint en compte que estan a quarts de final. Són partits de quarts de final, és a partit únic, si empatés faríem pròrroga i penals. Que no negarem que l'stream seria una mica més llarg si fos així, però certes ganes tenim, de narrar una pròrroga, narrar uns penals. Hòstia, seria divertit. Dic que el Leicester es pot prendre en sèrio aquesta Copa, perquè és a partit únic i juguen a casa i de més, però a la Lliga són tercers. O sigui, és que a la Lliga són tercers, queden 7 jornades per acabar la Premier i l'opció de fer Champions està molt a prop. Està molt real. Està molt real. Recordem, si eixamem la taula, el Leicester, com dic, és tercer amb 55 punts. El Chelsea és quart, justament, l'enfrontament d'avui, amb 54, és a dir, amb un punt menys. Hi ha Wolverhampton i United, ja arriben amb 52 punts i 49 respectivament. Hi ha el Tottenham de Mourinho i així que està una mica més enfonsat. Com dic, un Leicester que es pot prendre en sèrio aquesta Copa, però que, ojo a la Lliga, perquè també és possible que veiem els de Brendan Rodgers l'any que ve a la Champions. Bueno, serà un partit divertit segur, el Leicester, quan agafa aquestes dinàmiques, sempre amb un Vardy de nou, que és el que estàvem veient a imatges, doncs quan Vardy està en bona forma i entren els gols i les oportunitats que va creant, doncs l'equip és un equip molt fort, amb uns centrals contundents, laterals que poden arribar per banda, el mig del camp també és molt contundent, amb molta força. Llavors, molt físic, sí. Si Vardy i els seus acompanyants aconsegueixen aquestes... Compte que té la pilota ara el Leicester, podia arribar Tielemans, fica molt bé el cos Zouma i sacarà a porteria Willy Caballero. Ha sigut Ian una bona jugada, realment un passe d'Ayoce, espectacular, el veiem repetit ara, quina filtrada fot Ayoce, aquest futbolista esquerrà, molt finet, és un davanter, segon davanter que cau a banda, crec que ara està jugant com d'extrem dret, jugant a cama canviada. A mi m'agrada molt també Ayoce, com dic, bona jugada, que no ha pogut acabar finalment
el bo de Tielemans. També tenim el València-Villarreal aquí en alta pantalla, anirem comentant els gols del partit, si hi ha oportunitats doncs també les explicarem i les direm, però ens centrarem una miqueta més en aquest partit anglès. Si vols comentem molt per sobre el Villarreal-València, és un partit que s'està jugant a l'Estadi de la Ceràmica, juga com a local al Villarreal. Jo crec que arriba millor el Villarreal. Sí, em sembla que és dels partits... està una dinàmica molt fluixa. Sí, Celades comença a estar discutit, i com dic, Villarreal em sembla un dels equips que millor ha tornat del Parón, per dir-ho d'alguna manera, que jugarà amb Asenjo a la porteria, Mario Gaspar, Albiol, Pau Torres, molt bon central, amb Xavi Quintillà a la defensa, Iborra amb Zamboanguissa i Santi Cazorla al mig del camp, amb Gerard Moreno, Alcácer i Samu Chukwueze a l'atac. Pel que fa al València, jugarà Chelesen amb Gaià, Gabriel i Hugo Guillamón, que és aquest jove central de 21 anyets que, a causa de que Diaby està jugant tan malament, està començant a aparèixer molt aquest Hugo Guillamón. Sí, de fet va jugar a Mangala, crec. Sí, o sigui, ja la situació ja era de, bueno, ja ponemos a Mangala perquè no tenim ningú més. Al lateral dret serà l'italià Florenzi, amb un mig del camp format per Daniel Vaz, el danès, amb Carlos Soler, Parejo i Torres, Ferran Torres, que és un jugador que també és molt bo, una de les revelacions de la Lliga, Ferran Torres, a dalt Maxi Gómez, l'uruguaià, amb Rodrigo Moreno. Bon equip del València, també. Bon equip el del València. Bueno, veurem. Un derbi sempre és un derbi. El Villarreal ve molt bé. El València ha de guanyar per intentar entrar a Europa, així que els dos estan una miqueta obligats a sumar aquests 3 punts i a seguir amb aquestes opcions d'entrar a Europa. Serà un partit igualat, com també es parava allò d'igualat alguns que s'estan jugant a segona divisió, com és el Mirandés-Almeria, comento molt ràpidament, però és que al minut 1 ja ha marcat Bada, a l'extrem, a l'argentí de l'Almeria, i ho comento perquè és el primer partit post-Guti. Van fer fora Guti fa 2 dies. Però si estaven tercers, no? És que van tercers. Però és que el dirigent de l'Almeria, que està mig sonat, portaven, de fet, en els últims 3 partits, van perdre 2, van guanyar 1, o sigui, bueno, han sumat 3 punts de nou, no és el més desitjable si vols pujar a primera, però suficient per fer fora l'entrenador un altre cop, perquè Guti ja suplia un altre entrenador, sí, ho vaig veure, que va començar les primeres jornades. Doncs, és cert que el projecte de l'Almeria pintava bé, tenen molts diners, però hòstia, des d'aquí diem una mica de paciència als seus dirigents amb els entrenadors, tot i que es carreguin a Guti, que això dona per bastants xistes, però hòstia, perdre 2 partits i que et facin fora quan vas tercer. Sí, em sembla estrany, perquè l'Almeria, de fet, va golejar el Zaragoza, que és el segon. I el Zaragoza anava segon, l'Almeria anava tercer, sí, crec que estaven així, justament, i va guanyar 1-3 o 3-1. I ara és segon el Zaragoza. Exacte, llavors, bueno, veurem què passa amb l'Almeria. Estaria bé que tornés a primera. Sempre m'ha fet gràcia aquella grada que tenen com si fos el camp del Molins, aquella de ferro. Sí, bona comparació, Bona comparació. Bueno, ja estem veient, anem pel minut 7 de partit, 7 i mig. De moment el Chelsea encara no s'ha apropat a la porteria d'Schmeichel. El Leicester sí que controla una miqueta més el partit, però no hi ha gaires oportunitats. Hem tingut la primera de Lloce al minut 2 i no hi ha hagut més. Com diem, estarem a sobre principalment d'aquest partit del Leicester-Chelsea, que com diem és el partit únic, podria anar a la pròrroga, i tenim moltes esperances en aquest partit que sigui un bon partit de Copa, però també comentar que també està jugant el Barça de bàsquet. Sí. Semifinals de la ACB, o sigui, això sí que és el partit únic. El que guanyi passa a la final, és entre Barça i Sant Pablo Burgos, que és l'equip que va eliminar el Madrid de Pablo Lasso, els van guanyar a la fase de grups. Van guanyar el Burgos i l'Andorra, diria, i van quedar eliminats. Correcte, i ara mateix guanya el Barça, estem guanyant 8-5, també anirem comentant per sobre. Tenim un carrusel de diumenge espectacular, amb el Twitch del Mala Idea 750, ja sabeu, ens podeu seguir molt fàcilment i estareu al corrent de tot aquest carrusel de partits, ja siguin de futbol i de bàsquet que tenim avui, i perquè no hi ha motos, perquè si tu et fots aquí les motos... I perquè la NBA no volen tornar, que si no ja estem aquí a... Sí, per lo que sigui, crec que hi ha hagut algun rebrote allà a Florida, on volen fer allà a Disney, on volen organitzar la concentració per acabar de jugar a la NBA, i estan acabant de perfilar-ho, però sembla que per finals de juliol sí que tornaria a la NBA. Els jugadors no volen, per això. Els jugadors han dit que no volen tornar. Llavors hi ha aquí un dubte que no sabem si hi haurà... Bueno, no com una vaga, però sí que els jugadors van dir que tornarien en unes condicions molt segures, i no crec que als Estats Units les condicions i totes aquestes normes es vagin a complir com s'ha fet potser aquí a Espanya. Clar, és que recordem que als Estats Units és el país amb més casos, tampoc farem aquí ara de Fernando Simón, no començarem a analitzar la situació del Covid. No van fer el confinament total com va passar aquí, jo crec que sí que podien sortir al carrer. Llavors, doncs, bueno, i que estan sonats, doncs,
una cosa i l'altra, Sí, s'ha ajuntat els una de la cosa i NBA l'altra. no volen tornar. I això va així. Veurem si acaba passant més la pasta dels publicistes, que sabem que estan Exacte. apretant perquè foten diners perquè es vegin els partits, i si no hi ha partits la seva marca no es veu, i hi ha molts de diners en joc, i per això al final la Lliga torna, la Champions torna, tot acaba tornant, Sí. sobretot pels diners que es mou. mouen, Ha tingut sí. una bona ocasió al Villarreal i ha semblat que rematava Paco Alcácer, ex-València. Ex-València, ex-Barça, ex-Dortmund, ex-tot, Correcte. No és el meu ex perquè no sóc... Bueno, Bueno, ho deixarem aquí, va. No entrarem ja a minut 10 millor no entrar aquí, però bastant fan jo de Paco Sí. Alcácer. Crec que ha sigut, o va ser, millor dit, no gaire ben tractat al Barça, perquè també no sé si s'esperava d'ell que fos aquí un David Villa, Sí. realment no era això. No era això. No era això, i també jo crec que es va equivocar una mica ell, perquè no, anar al Barça, quan ja tenien a Suárez, Sí. tu ja saps que, que vas de suplent clar, i... difícilment seguiràs entrant a les convocatòries de la Lliga Espanyola, per exemple, no? Si ets No, el molt segon. difícil, molt difícil. Només que el davanter del València, Movimento, el de l'Atlètic, el del Madrid, tots aquests, estiguin ennollats i siguin titulars, No, ja aniran per davant de tu. Al final es va veure quan va marxar el Dortmund, que ja sí que va estar titular una temporada o dos, Sí, va fer molts i gols. va rendir molt bé fins que van haver-hi ara aquests canvis i bueno, al final sí que era suplent, crec. A l'última Sí. etapa el Dortmund era suplent, Sí. però el nivell de Paco Alcácer del Dortmund comparat amb el del Barça, que tens molt poques oportunitats i quan les tens costa molt que siguin gol, que rendeixis a un nivell molt bo en 15 minuts i que a l'afició li agradi, doncs bueno, al Dortmund et donen més temps, tens més confiança, imagino, i a partir d'aquí comencen a sortir les coses. Larsson només hi ha hagut un i és molt complicat fer aquesta feina. I al final ja has d'arribar tu amb aquesta mentalitat de ser segon davanter, com ara ho fa Braithwaite i ho fa molt bé, perquè deixa'm dir que Braithwaite és un tio que mai aixecarà la veu per no jugar, per un partit contra el Madrid, doncs igual no juga i no es queixarà, però al final el tio quan entra l'actitud que té és top, que veient el Barça, alguns jugadors s'ha de lloar quan l'actitud també està allà, és una cosa que es dona per suposada a primera divisió, que l'actitud serà bona, però és que hem vist de tot, o sigui, tu veus a Firpo, algun partit de Jordi Alba, que dius, hòstia... Ara sí que és cert que Rakitic, fem un petit parèntesi del Barça, Rakitic està canviant una mica l'actitud i m'està començant a agradar una mica més. Sí, però bueno, també és complicada la situació de Rakitic, un jugador que han volgut vendre... Correcte, és que jo ho entenc realment. Com Artur, i bueno, al nivell teu ja de cap ja no estàs en el camp igual que altres jugadors, i bueno, al final l'acaba afectant tot i no és fàcil. Has tret el nom, Ian, l'innombrable, que és Artur Melo. Va arribar ja a la nit a Turín, Sí, ho he vist. O sigui, això és real, Ha arribat jo he vist un vídeo per les xarxes on ficava que ja estava a Turín per passar les proves. Per passar revisió mèdica. Sí, i de fet viatja un metge del Barça per directament quan arriba a Turín per fer-li la prova a Pjanic i donar-li l'hoquei físic si és que el té al Bosni en aquest cas. Doncs Adrià, si vols comentem ja una miqueta el partit del Leicester-Chelsea, no estan passant gaires coses, té la pilota el Leicester a la frontal de l'àrea, molt de control, molt de respecte, el Chelsea ben replegadet ara, però traient l'oportunitat de Jose, com hem dit abans, des del minut 2, molt poqueta cosa dels dos equips. Ara veiem una entrada perillosa del jugador del Chelsea sobre Barnes i tindrà oportunitat el Leicester de marcar el primer gol a pilota aturada. Ha sigut falta de Reece James. Veiem un altre lateral d'aquests, falta lletja, pot ser groga. Sí, pot ser groga, no l'ha tret, no l'ha tret. Ha fet una mica arbitratge anglès, perquè el minut 13 no ha volgut carregar ja amb targeta, però això que ha sigut lletja. Contra el gol del Villarreal, Quin golaç de Paco Alcácer, no? Quin golaç, acaba de marcar Paco Alcácer, minut 13 de partit, el partit de... Està bé el partit de dalt i la centrada de baix. Hòstia, però el remat ha sigut boníssim. I ara té la pilota al Leicester, la rematada per Willy Caballero, ha tingut l'oportunitat ara el Leicester de marcar el primer gol. No donem abast, finalment, jo no podré. Entre la veu que porto avui i les dues pantalles m'ha ficat la vida complicada. Ja parlarem de la T10 perquè això no és fora de joc, Estem veient la centrada finíssima de Gerard Moreno amb la seva esquerra. Boníssima, com agafa aquí l'esquerna de Gabriel, que se la menja una mica, tot sigui dit. Una miqueta, la veritat. I com la remata no celebra Paco Alcácer, Ara veureu en aquests marcadors que tenim aquí, que ens hem elaborat al Twitch, com actualitzem els marcadors. Ja tenim el Leicester-Chelsea, el Villarreal-València, i com diem, sembla que és gol, sembla que no hi haurà fora de joc, demana una mica perdó Paco Alcácer. És que és tan bon xaval, Paco Alcácer, tio. És molt bona gent, És molt bona gent. És bon tio. Jo el vaig conèixer personalment i és bon tio. I a favor. Posa que València es confirma, és gol del Villarreal, ja ho comentàvem, Ian, no m'ho penjar floretes, però fa 5 minuts ho comentàvem, que qui arriba millor és el Villarreal, i de fet Celades, el míster del València, està bastant discutidillo, Pot ser el segon... Bueno, crec que ha tingut problemes amb la plantilla també, 2 o 3 jugadors estaven una mica
així revoltosos. Posaré millor el micròfon. Et anava dient que des que vam fer l'últim directe, en aquesta última setmana, hi han caigut bastants entrenadors, perquè ha caigut, el primer va ser Rubi, l'entrenador del Betis, que de fet avui ja amb el nou entrenador no han guanyat, han tornat a perdre contra... Només van guanyar l'Espanyol i ja està. Sí, lo suficient. Van fer la feina ara i... Entrenador nuevo, victòria segura... I luego ja està. Però clar, si això es compleix, avui l'Espanyol guanyarà amb Rufete contra el Madrid. Que guanyin. Perquè ahir al matí a les 12 estaven fent el vermut a les Olivetes tal, i de cop, hòstia, Abelardo fora de l'Espanyol. Hòstia, jo no sé com interpretar-ho. A mi Abelardo era un tio que m'agradava. Realment crec que ho estava fent bé amb l'Espanyol. Bueno, depèn com ho vulguis veure. Si ets perico, et semblarà que no. Si ets culer, em sembla que ho estava fent molt bé. No, jo, sincerament, o sigui, crec que va canviar una mica l'ànima a l'equip i crec que a nivell de la direcció tècnica de l'Espanyol triar Abelardo em va semblar una bona decisió. La cosa jo crec que potser ha estat per les dues bandes. Abelardo veia que la dinàmica tornava a ser dolenta i diu, un canvi ràpid, i a veure què passa. I potser els jugadors fan un canvi de xip a última hora. Realment l'Espanyol ho té molt malament. De fet, jo, la gent que conec de l'Espanyol ja ho dona per fet, no? Ho donen per fet, o sigui, perquè al final dir que no seria... De fet, ja fan una mica això de dir... Perquè estan a 9 punts. Fan una mica el que fem els culers ara, de dir la Liga està perdida. Llavors, després, si guanyes la Lliga... Perfecte. Però bueno, no? Ja no comptàvem amb això i anem tots a cananetes i ens emborratxem. Però la donem ja per perduda, juguem una mica aquí, una mica tipus Mourinho, no? Que feia això, no, el Barça ha ganat la Liga ja, tal. I passes la pressió als altres... Però és que realment tant Barça com Espanyol ho tenen ara mateix bastant magre. O sigui, és a dir, l'Espanyol està a 9 punts de salvació, 8 o 9? 8, crec. Eren 8, però no sé si... 8 i juga l'Eibar avui, així que veurem. I després el Barça està a 2, no? Ara, amb l'empat d'ahir està a 2, crec. Correcte. De fet, el partit d'ahir entre Celta i Barça era una lluita, com dius, pel títol i pel descens, perquè el Celta fins fa 4 dies estava allà molt liat i al final el gol d'Aspas al 88 els dona la vida, a aquest punt, els dona la vida. Els dona molt. De fet, crec que el Leganés, no sé si... Va perdre. Va perdre a l'últim minut, també. A l'últim minut. De fet, anava a empatar al camp del Osasuna, anava a empatar contra l'Osasuna i a l'últim minut el meu germà Enric Gallego, ex del Cornellà, entre altres, va marcar un gran gol de cap. De fet, va ser doblete d'Enric Gallego, molt bon partit aquí del català i això, i victòria de l'Osasuna, que ja està més que salvat. L'Osasuna està a la part alta de la taula, la part mitjana alta. Sí. Molt bona aquesta feina, victòria ho van celebrar molt, ho van celebrar moltíssim. Lo de l'Osasuna, la plantilleta que té amb els jugadors que té, no és un equip que em desagradi, o sigui, és un equip ben fet, sap els jugadors que té i els fa jugar de la manera que l'entrenador creu. Em sembla el típic exemple de... Igual la plantilla de l'Osasuna dona per lo que dona i després el seu entrenador, Jacob Arrasate, ex de la Real, bastant crac, li treu un rendiment brutal. No, és un entrenador molt bo. Segurament com el Getafe, tot i que no t'agrada tu reconèixer-ho. A mi no m'agrada, però... Però, hòstia, tu veus els jugadors del Getafe i la feina feta i dius, hòstia... anys quedant sisens, cinquens, perquè no és una cosa d'una temporada. No, ja són 2 temporades, aquest any no sé si entraran a Europa, però estan allà. Ara tenen una dinàmica molt dolenta, però són capaços. Contra la centrada del Leicester, era boníssima, no ha arribat a rematar el segon pal Jamie Vardy, sacarà Caballero de porteria. El Chelsea està patint bastant, no en quant a ocasions del Leicester, però sí en pilota, no estan fent res. De fet, li ha costat molt treure la pilota en aquesta jugada i ho aprofita Ndidi, que li roba la cartera a Kanté. O sigui que sempre, quan Kanté, que recordem, jugava al Leicester, el van perdre, se'l van dur al Chelsea, el Leicester va començar una mica el procés de anem a buscar el nou Kanté. I si van fitxar un xaval que es deia, un ganès que es deia Daniel Amartey. Al principi va arribar com amb el cartell de El Nuevo Kanté, va sortir malament, van començar a fitxar futbolistes d'aquest perfil i, evidentment, va costar molt trobar la tecla perquè de Kanté solo hay uno, no? Com aquell que diu. Però, finalment, Wilfred Ndidi, el nigerià, no recordo si va arribar de l'Anderlecht o de quin equip, i realment s'ha adaptat increïble, porta unes quantes temporades ja, i aquest sí que em sembla... Sí que podria ser, de l'Anderlecht. Em sona. Sí, a mi també m'està sonant que venia a Anderlecht. Doncs aquí veiem, minut 19 de partit, el Chelsea intentarà trobar espais, enllaçar aquestes pilotes amb Abraham, però de moment els hi costa molt. És pilota per Leicester, altre cop per banda dreta, recupera bé ara Emerson, a veure si el lateral esquerre pot jugar, la treu bé ara Gilmour, perd aquesta pilota, un passe horitzontal contra la contra ara, Tielemans, el xut Caballero, corna. Quin xut de Tielemans amb l'esquerra, és un futbolista Tielemans que tot i ser dretà, li és igual, és que li és igual la cama. Sí, ara ho he vist a la conducció, m'he quedat així
una mica dubtant perquè dic, ostres, està conduint amb la dreta, després amb l'esquerra, i aquí veiem el xut, o sigui, tot amb l'esquerra al final. Ha sigut molt bon xut. Ve Caballero a baix, doncs el Leicester, com diem, apretant una miqueta més que el Chelsea. I paga l'error ara del canterà del Chelsea, el xaval Gilmour, que és dels primers partits que ell és titular. De fet, a la Copa sí que ha anat tenint presència, però a la Premier no. No. És un futbolista d'aquests que acostuma a estar a la Youth League amb el Chelsea aquestes últimes temporades. Bueno, I l'estament de córner sembla que no serà res, en aquest cas ha tallat el Gilmour ara, i com dic, aquest futbolista jove que el Lampard li vol donar minuts, doncs ara en sortida de pilota quasi li costa un gol. Doncs sí, la veritat que sí. Bueno, aquests nois al final tenen molta pressió avui i qualsevol error és com quan parlem de Riqui Puig, compte... Atenció, quasi marca un golàs. Acaba de tindre el Villarreal. Hòstia, jo pensava que havia entrat, la veritat. L'he vist dins. Jo l'he vist dins i al final ha rebotat cap a fora, no sé què ha passat. Brutal. Ens falten ulls ara mateix. Mira, aquí veiem, la centrada i el... Aquest remat, el pal, aquest remat és una cosa de bojos. El pal no li ha rebotat a Chilesen i ha caigut cap a fora. Aquí veurem la repetició ara. Una rematada al segon pal brutal. Però és que està molt lluny. El pal i li passa per sota de les cames, crec que Silesen que es té que apartar. O sigui, no ha entrat de miracle. Aquí tenim, Una mica més i se la fot. Silesen sol, sí. Bueno, del Villarreal ha arribat molt, Adrià? El Villarreal creant molt de perill i el València, més enllà de dues pilotes llargues, no surt, no està sortint del seu camp. Està jugant bastant bé el Villarreal, veiem ara amb Zamboanguissa. Aquest mig del camp m'agrada, Zamboanguissa i Borra, molt físic, i després Cazorlita, que l'està tocant ara, amb el seu metre i mig, amagant-la amb el cos, sempre amb aquesta pauseta. M'agrada bastant aquest mig del camp del Villarreal i, com dic, després amb Chukwueze a la banda, que és un dels futbolistes que té més desborde de tota la Lliga, segurament. Sí, segurament. I ara que ha tornat el capità, Bruno, després de 3 anys, no? Sí, és veritat, vaig llegir la notícia l'altre dia i dic que han passat 3 anys. Han passat 3 anys. Doncs tenim a Willian, que ataca pel Chelsea, una contra després de la sortida de pilota que han pogut fer. La té aquí per banda dreta ara Pulisic, la fica cap a dins, la treu bé la defensa al Leicester, la té Chilwell, si no m'equivoco, i és pilota per servei de banda pel Chelsea. L'ha tret un Chilwell, molt bon lateral esquerre, molt bo, molt de cartell. De fet, és el titular amb la selecció anglesa, perquè recordem que Robertson, el del Liverpool, és escocès, no és anglès. I, de fet, el Chelsea, que una de les mancances que té és el lateral esquerre, que avui juga Emerson, a vegades juga Marcos Alonso, però que ja no està per aquest nivell top, està buscant un lateral esquerre i el favorit, segons la premsa anglesa, és precisament Chilwell, o sigui, el que s'està enfrontant avui contra el Chelsea. Si fa un bon partit, segurament que ja és el que li falta a Lampard per anar per ell, no? Sí, la veritat que sí. Crec que està tassat en uns 60 o 70 milions. Però fa molts anys que juga Chilwell, no? Jo recordo sempre de la Play, potser, o el que sigui. La història de Chilwell va ser que quan hi ha la temporada que el Leicester guanya la Lliga... Perdona, Adrià, que la té el Chelsea i li cau a la frontal de l'àrea, la deixa a cara, talla molt bé la defensa i Schmeichel la treu finalment una pilotada llarga per Jamie Vardy. Sí. Sembla que cap aquí la jugada, el comento molt ràpidament, que et dic, Ian, el tema Chilwell. La temporada que guanya la Lliga el Leicester, amb Ranieri, al lateral esquerre era l'austriac Fuchs, que tenia molt bona esquerra, el que ja tenia els seus 31-32, i ja quan acaba aquella temporada ja comença a aparèixer, a treure al cap, un Chilwell molt jove. Llavors ja el comencem a veure, i després ja Fuchs cau, no sé a quin equip se'l va vendre a Fuchs, no recordo. No sé. I ara ja és indiscutible ell, com dic, tant a l'equip com a la selecció anglesa. És molt bon lateral esquerre. La veritat que sí, la veritat que sí. Anem a veure, aquí tenim la primera targeta del partit, entrada de Soyuncu a Pulisic. Marxava Pulisic molt bé, havia marxat de 2 jugadors ja i ha tallat molt bé aquesta contra també al central del Leicester. Pulisic marxava cap a... Un Pulisic que ja va marcar l'altre dia, el passat dimecres contra el City, el partit de Premier que va fer que el Liverpool guanyés la seva primera Premier, la seva primera Lliga després de 30 anys. I com dic, sembla que tenim per on hi ha Anglaterra. Clar, aquesta... Cooling break aquest, no? Minut 20, tampoc li han donat gaires voltes, Normalment és cap a la mitja horeta el cooling break aquí, però els anglesos tenien calor ja. Sí, bueno, ho fan justament a la meitat, minut 23, ho fan a la meitat. Igual aquí a Espanya, minut 30 ens agrada més, no sé per què. Doncs sí, mentrestant aquí veiem repeticions del partit del Villarreal-València. Ha tingut un al València per marcar, ha blocat bé el porter local. I aquí tenim un altre on Asenjo ha estat ben atent i l'ha tret bé aquesta centrada del lateral dret del València. Un Villarreal que ha pogut fer el segon gol, com dèiem, amb el remat al pal de Gerard Moreno. Aquí el tenim. I és que està més a prop de fer el segon al Villarreal que no l'1-1 al València. Està apretant el Villarreal, aquí va per banda esquerra ara. Ho està intentant una i altra vegada, no paren. Tota l'estona estan atacant i el València l'únic que intenta és això, roba pilota i sortir a les contres o pilotada llarga per Rodrigo, que si no m'equivoco és un dels que està jugant. Sí. I bueno, a veure
Digue'm, Adrià. Fem un moment parèntesis polideportivo, en aquest multicarrusel que estem muntant en aquesta tarda de diumenge aquí en directe a Twitch. Recordeu que si voleu comentar, teniu la caixeta de comentaris per donar la vostra opinió sobre la transmissió. Ja, hòstia, que està jugant el Watford i no estáis... Pues, tranquils. Han comentat, M'ho diu el Guillem que han comentat. Ara recollim els comentaris i els veurem amb la mesura de lo possible, perquè és cert que fins ara les transmissions les fèiem amb els nostres tècnics dins d'aquesta sala, llavors la comunicació entre nosaltres era molt més fàcil, i ara no és el mateix. Ara la comunicació és més complicada i intentarem, si ens poden compartir aquests comentaris, perquè nosaltres no tenim accés a ells. Exacte. Amb la que I em diuen, Adrià, que pugis al micro perquè se t'està baixant, que abans ja has tingut el teu problema. Estem tenint dificultats amb el tema micròfon, Sí, si no fica't a la mà ja està, no hi ha cap problema. Però se però t'està quedant, cada cop et va més a baix. A la mà hi ha una cosa que es diu copa de ratafia, que igual guanya prioritat, davant de micròfon ratafia. Així se t'aguanta bé o no? Així sembla que ho tenim. Si no, ara a la mitja part intentem treballar al respecte. Deia que en el tema polideportiu, en aquest Barça-Burgos de l'ACB, està guanyant el Barça de 5 punts, 22 a 17, encara el primer quart. A mi em marca el 10, o sigui que ja està. Serà al final del primer quart, exacte. Està a punt d'acabar el primer quart. A veure si em puc acostar una mica al micro i ja em sentiu millor. Sí, mentrestant aquí veiem el Chelsea com està apretant ara una miqueta més, ja està intentant trobar aquestes passades a Abraham i que descarregui de cara. I a poc es va apropant bé a la porteria de Schmeichel, que aquí tenim servint de porteria pel central esquerre Soyuncu. A veure el central turc, aquí veiem una pilotada pel lateral dret Justin, la recupera bé el Chelsea, pot sortir a la contra, la té Gilmour buscant a banda dreta a Willian, a veure què fa el jugador brasiler, aquí el tenim, es fica per dins, jugarà en curtet ara Willian, aquí ho fa amb Kanté per banda esquerra per al lateral Emerson amb tranquil·litat un altre cop per Kanté. Ja tens solucionat el problema, Adrià, o com ho tenim? Jo crec que sí, espero que m'estigueu escoltant bé. A veure si aguanta, a veure si aguanta. Si no, a la mitja part ja ho tocarem. Aquí veiem com Willian rep un altre cop la pilota a la frontal, deixa de cara, se l'intenta quedar a James, a veure James per Mason Mount, aquest amb Kanté tranquil, molt tranquil com sempre, i torna a iniciar el Chelsea ara per banda esquerra amb Emerson. Minut 26 de partit, Sí. Estem veient com el Chelsea ara a poc intenta tenir una mica més la pilota. El partit està molt igualat, realment. Minut 27 de partit ara mateix. I estava fent lleugerament més mèrits al Leicester, però com dic, m'està començant a agradar el Chelsea. Van arribant, van fent aquests passes a l'espai per Abraham, el davanter que sempre intenta estar entre centrals per fixar-los bé i que els altres jugadors com Willian, Pulisic o fins i tot Mason Mount, que apareix moltíssim, puguin tindre aquest espai i fer la seva jugada individual. És un futbolista, Tammy Abraham, també escola a Chelsea, recordem, que fa molt bé això, com diu Alian, estar entre centrals, baixar aquestes pilotes i després jugar-les per als futbolistes de banda, que són molt més ràpids que ells. I a mi m'està donant a pensar el tema Timo Werner, recordem el futbolista alemany del Leipzig, que ja ha fitxat pel Chelsea per la temporada vinent, que és un futbolista que també va sonar pel Barça, abans, amb el tema Lautaro i tot això, estava el seu nom, i a mi m'agradava molt, perquè els que són més experts de la Bundesliga i tal asseguren que és un futbolista que juga molt bé caigut a la banda i també a la davantera, i veient el perfil de davanter que és Tammy, Abraham, crec que poden arribar a jugar junts inclús, Abraham i Werner, perquè és una cosa que el Leipzig ha fet molt amb Yusuf Poulsen, que és el davanter aquest danès que fot 2 metres pràcticament del Leipzig, i Werner jugava més caigut a banda i acabant la jugada sempre dins de l'àrea. Em sembla molt bon jugador Poulsen, a mi. Sí, jugador intel·ligent. De fet, a mi m'agrada, quan el Leipzig es va fer més fort i contra la centrada l'ha tingut el Leicester, l'ha tingut Evans, el central del Leicester, ha tingut aquesta oportunitat al minut 28, molt a prop. Quina centradeta de Chilwell, mira que maca, La veritat que sí, no era fora de joc, Adrià. No l'ha acabat d'enganxar bé Johnny Evans, el nord-irlandès. Anava a dir Daniel Evans, jo, m'anava a inventar el nom i al final he dit... No te la Johnny. Quan no la seva, Johnny, i dona el pego. Ui, l'ha acabat tocant, però no ha pogut enganxar. No l'ha enganxat bé del tot i que el centre, repeteixo, té una esquerra finíssima, Chilwell, quin lateral. Doncs el que estàvem comentant, quan el Leipzig es va fer un equip més fort, un dels jugadors que més cridaven l'atenció era Poulsen, no? I Werner al principi a mi no em sonava tant, o sigui, no deia, ostres, quin davanter, però Poulsen sí que és veritat que em va agradar molt des del principi, molt bon davanter. I és cert que ara igual Werner també amb la selecció alemanya ho ha fet bé i tal, i ha anat guanyant molt de renom i finalment, com dic, ha aconseguit aquest gran traspàs amb el Chelsea, que com deia, a més està canviant una mica el Chelsea els últims anys, que era molt de jugar a l'Europa League i tenir futbolistes d'un perfil més baix. Morata, per exemple, sense anar més lluny.
Diego Costa. Diego Costa, coseta. Una mica la renovació també de que va marxar els Terris, els Lampards, tota aquesta història. Peter Cech va marxar de porter. Un equip bastant jove amb això que hem dit, de tots els canterans, de que no podien fitxar. La veritat que amb Abraham, amb Mason Mount també que està per aquí, Pulisic és un fitxatge però era un jugador jove del Dortmund, llavors, ha canviat una miqueta això, Emerson de lateral esquerra... Però crec que ho estan fent bé, aquesta regeneració una mica, combinant futbolistes cantera, com poden ser Reece James o Tami. Contra el Chelsea té l'oportunitat, el xut és Michael. Michael ha enviat la pilota a córner, ha tingut l'oportunitat, si no m'equivoco, Pulisic, i al minut 30 de partit arriba aquest córner del Chelsea, que diria que és el primer, molt bona aturada, no anava gaire col·locada, però sí molt forta, i amb la mà esquerra Michael l'ha enviat a córner. Molt bona jugada del nord-americà, Christian Pulisic, amb una molt bona assistència del canterà, de Billy Gilmour. Crec que ha estat ell, el jove canterà del mig del camp. Ha fet una pilota molt maca, ara veurem la repetició. I com diu Lian, acaba rematant molt fort Pulisic, però també una mica centradeta i molt fàcil per Michael, que és una bèstia. La cosa està, el que parlàvem, Adrià, del Chelsea, és que per fer aquesta contra la centrada ara de corna, finalment serà pilota per Michael. Servei de porteria. El que et deia, has de passar 2-3 anys, has de pagar un peatge que potser Barça, Madrid o els millors del món, l'afició no estaria disposada a passar. Llavors el Chelsea ha passat aquests 2-3 anys d'Europa League, que els joves s'adaptin, la sanció, hi ha moltes coses, llavors l'afició ho ha entès, compta que la té el Leicester, pot arribar el primer gol del partit, el xut fora! Barnes ha tingut l'oportunitat, però l'ha enviat als núvols. El Leicester es torna a apropar a la porteria de Willy Caballero. Bona jugada del Leicester, un bon contraatac, acaba Harvey Barnes, com comentes, també el futbolista molt jove, d'extrem de banda anglès. L'acaba tirant fora, bon contraatac, però l'acaba rematant amb l'esquerra. I se li acaba anant. Bona combinació també entre Tielemans i ell, se l'acaben portant de rebot, i Kanté no ha arribat finalment. Bona jugada del Leicester. Doncs això que dèiem, Adrià, el tema de passar aquest peatge, doncs ara si ho fes el Barça o el Madrid aquí no estaria acceptat, moltes crítiques. Hi ha un tema també que, si et fixes, sempre passa a la Premier, que és quan un Tottenham, quan un Chelsea, quan un Arsenal tenen una mala ratxa, directament queden sisens i van a l'Europa League. Pues que la Lliga Espanyola no passa això. La Lliga Espanyola, el Barça té una mala temporada i queda segon. O queda tercer, si és un drama. M'entens? Llavors jo crec que el Barça ha tingut temporades comparables a les del Chelsea, comparables a les del... Sí. Vulguis o no, vale? No, les hem tingut, però no ha sigut per això. Però no queda sisè. Per la Lliga Espanyola no queda sisè. No, el que em refereixo no és una decisió de la directiva de anem a fer aquesta renovació d'equip, sinó que l'equip ja no ha permès i, fitxatge. Ells, tenint aquesta sanció, han apostat pels joves i, és una renovació d'equip que potser ara estem veient els resultats i d'aquí 2 anys estem parlant d'un Chelsea que no sé si serà campió de Premier, de Champions, no sabem, però estarà lluitant. Però serà candidat. Que és una cosa que porta 2 o 3 anys sense ser. I amb els fitxatges que ha fet ara, la veritat que es completarà molt bé. Ho ha fet molt bé Abramovich aquí, s'ha rascat el bolsillo un altre cop, s'ha rascat la butxaca. Però de fet no surten gaire cars els fitxatges a Abramovich. Semblava l'ocasió del Leicester per banda dreta, semblarà que surt finalment. Van pagar 60 milions per Pulisic, crec que el de Ziyech, el mitja punta marroquí, crec que arribarà per uns 50 de més, uns altres 50 per Timo Werner, crec que van pagar 40 per Kovacic. Timo Werner a nosaltres ens sortiria per 100 milions. Sí, estem d'acord. O sigui que al final és el que parlem, tal com està el mercat ara... Però és que tu, imagina't, Ian, em sembla bé. Tu ets el dirigent del Leipzig, vale? I tu vols vendre el Timo Werner perquè ell vol marxar, bàsicament, que és el que va passar. I ve Abramovich, magnate russo, amb aquella barba que té, sembla un mafiós de la pel·li Rock and Roll, un personatge de Guy Ritchie. Sembla o és? Possiblement ho sigui. Tingui una vinguin 2 russos ara aquí. Una segona feina. Bueno, si ens poden entendre, el català, que vinguin. I, clar, tu t'arriba Abramovich a les teves oficines, estàs allà a Leipzig, hòstia, tio, 50 milions, toma, no tengo nada, tio. Esto es lo que tengo. Tu veus arribar Bartomeu amb Vidal, amb els calçotets cagats que porta el tio, després de menjar, hòstia... Este le saco, Què li dius? Bueno. Què li dius a Bartomeu? 150. 155, no? 155, exacte. Bueno, hi haurà oportunitat pel Villarreal. Si vols anar a aquesta oportunitat... Pot ser una bona falta. No em surt... O sigui, no veig ara qui és el llançador. Home, sí, hauria de ser Cazorla, igual, Està Cazorla? És Cazorla o no? Hòstia.
No el veig des d'aquí. No pot ser que estigui... No, Iborra la barrera, la falta, fora. Fora, l'ha tingut el Villarreal, però ha sortit per sobre de la porteria Chilesen. Paco Alcácer. Ha tirat Paco Alcácer. Home, el Dortmund va marcar faltes. Quan estava amb aquesta ratxa que no s'ho creia ni ell... El València també. El València també xutava faltes. Quin jugador, Paco Alcácer. Hi ha molts pocs davanters, que tirin faltes. Bueno, jo, però no em deixen, no i Paco Alcácer. No has tirat faltes en ta vida. Sí que he tirat, tio. L'Ivan venia i es pensava que era Leo Messi i no em deixava cap. Una abraçada per l'Ivan, ja està escoltant, bueno, que deixa no sé a la caixeta de comentaris que opina d'aquest comentari de l'Ian. Ha fet algun gol de falta l'Ivan, home, no diguem. Home, algun sí, jo t'estic dient que sí, però que les treia totes, que si anaven als núvols, la següent la xutava l'Ivan. Tens raó. I al final... No, però intenta fer aquest exercici que et deia. Troba'm un altre davanter que no sigui Paco Alcácer, que no sigui Ian Pérez, que llenci faltes. Potser, si el Barça no estigués Messi, Luis Suárez podria ser... Bueno, el Liverpool, de fet... Sí, l'estira molt bé ell. L'estirava bé. Vale, tens raó. I ara mateix no em surt, però Ibrahimovic, què? És que no, ni Ibrahimovic, ni Samuel Eto'o, ni Agüero... No, Ibrahimovic no xuta faltes, no? Bueno, xuta faltes al calcio. Ha marcat més que Cristiano. No, veritat. T'ho juro. Sí? Tens la dada? No la tinc, però les... Però te la dic, però te la dono igual. Sí, he vist 80.000 gols d'Ibra de falta. Bones notícies pel que fa al Barça de bàsquet, Guanyem ja de 16 punts, estem parlant, O sigui, estem 19 a 35. Pues són 16 punts. Sí. Els estem fotent una pallissa important ja, els companys de Minut Burgos. Del segon quart? Estem al minut 5, o sigui, a la meitat del segon quart. Molts punts, El Barça acostuma a fer el típic tercer quart de que nos dormimos, i el Burgos... Sí, no, ojo, segur. Ojo, però té pinta de moment del Barça... Sí, són molts punts i té pinta que el Barça pot estar aquesta gran final, recordem, contra València Bàsquet o Baskonia, que jugaran després. Baskonia és molt bon equip, el Baskonia. Molt bon equip. Creus que la final serà contra el Baskonia, si arriba el Barça? Jo crec que sí, però el València va jugar molt bé també contra el Madrid, o sigui... complicat, serà una bona semifinal. De fet, jo pensava que seria una cosa així, no? Un Barça-Baskonia i un Madrid-València, per dir-te alguna cosa. Sí, tenia pinta. Però no sé si estaven al mateix grup, potser... No, València i Madrid estaven a un i Baskonia i Barça a l'altre, no? Correcte. Doncs podria haver estat tranquil·lament una... Un Barça-Madrid a semi, si es podria haver donat. Tranquil·lament. Bueno, veiem com el Leicester ara està tornant a controlar una miqueta més el partit, el Chelsea intentant robar i sortir a la contra. Minut 36 de partit, queden 9 per anar al descans, i recordem que al descans sempre fem una aturadeta per anar a fer un riu, per sortir d'aquesta olla que tenim aquí, perquè fot una calor que no us imagineu. Una olla a pressió. És una olla a pressió, però literal. I a part, acabar de calibrar una mica el micròfon, una mica aquests detallets... Passa una mica la ressaca d'ahir també, o sigui, és complicat tot. Home, però això amb el que dura el descans no ho faràs, ja. Bueno, però serà amb l'aire condicionat una miqueta, no? No ho faràs. La derrama per l'aire aquest, que quan? Bueno, s'està treballant. Hòstia, estic fotut jo, Si voleu fer una donació per no veure'n suar com porcs... 10 euros cadascú i... Ens falten un parell de filtres d'aquest aire condicionat, si sou tan amables. Amb què? Amb 50 euros ho tenim, no? 50 euros ho tenim. 50 euros. A ver los fans. Clar, tio. A la Marta, ta mare. Bueno, doncs aquí teniu aquí... De fet, no tenim el PayPal encara obert, però si s'ha d'obrir, s'obre. Sí, tota la teva família, que segur que ens veu... Dóna-nos diners, tio. Dóna-nos diners, perquè al final... això s'ha de mantenir d'alguna manera. És que no et da. Això s'ha de mantenir d'alguna manera. O ens fitxa TV3 o alguna Haurem de parlar amb comerços d'aquí que ens donguin pasta, tio. Pengem aquí darrere. Pastisseria Arenas, la millor pastisseria de Molins de Rei. El millor braç de gitano. No la faci gratis, tio. Bueno, doncs això els ensenyem. Anem a l'Arenas, els hi posem aquest corte de 10 segons. La faci gratis, això. Com es diu? Bueno, seguim en directe, minut 38 de partit, ataca el Leicester, és molt bona pilota de Chilwell, no faig broma? No era bona pilota, Adrià, has volgut sortir d'aquí com... No, és cert, perquè l'atrapi Willy Caballero amb aquesta tranquil·litat, és que molt bona no era. Doncs pilota ara pel Chelsea per banda esquerra, té Gilmour, que torna a fer una passada com la d'abans, la contra per Jamie Vardy, recupera el jove Cantarà un altre cop, ve ara Gilmour, recuperant el seu error, i juga amb Willian. Willian la torna a perdre, a veure si el jove del Chelsea aconsegueix jugar, li cau a Kyle Abraham. He dit Kyle perquè mira, Tami. De fet, ell es diu Tami i el seu germà es diu Timi. Els dic pel cognom i tu em tires el nom. Tami i Timi es diuen. Tami i Timi. Que el Timi juga a les inferiors del Fulham, que aquell no té pinta que es dediqui a la... Quants anys té ara, Abraham? Tami Abraham deu estar amb 22 anyets o així, ja. Tami Abraham ha jugat bastant a la Championship, bastantes temporades, fent molts gols allà, i de fet va pujar amb l'Aston Villa, va ser el davanter titular quan l'Aston Villa puja, i l'entrenador era el John Terry del ex-Chelsea, i el posava molt, diguéssim, no?
No, a mi em semblava això, que era un jove, però pensava que tenia uns 19 o 20, no ho sé. Potser Mason Mount sí que és més jove o no? Crec que sí, Mason Mount és una mica més jove. Mason Mount, mira, t'ho vaig a confirmar. Mason Mount crec que està en torn als 21 anys i anem a mirar-ho. Bueno, mentrestant va el Chelsea, la té Gilmour amb tranquil·litat ara per Pulisic i Willian. Willian la fica dins per Abraham, no arriba, li cau al lateral dret del Leicester que la treu, refusa amb una pilota llarga, li cau a Emerson, torna a iniciar el Chelsea ara per banda esquerra, Emerson intenta encarar, juga de cara amb el jove Gilmour, torna a fallar Gilmour i li cau la pilota en Didi. Doncs aprofito dient, com deia, Mason Mount té 21 anys, és una mica més jove, i en canvi Tammy Abraham el mes d'octubre farà 23. O sigui, és del 97. Quin dia d'octubre? El 2 d'octubre, si t'agrada. No, el 18 del meu. Bon dia, 2 d'octubre, no? Millor l'1 igual, no? Millor l'1. Home, tindria una plaça a Molins de Rei el dia de l'aniversari de... Aquí tindria coses, Tindria una plaça també a Abraham. No sé per què, però m'han puesto una plaça. Pilota sembla que hi haurà un canvi, perdona, Ian, al partit del València. Sembla que està retirant-se Gaià, José Luis Gaià. S'està tocant el Lisquio, no té bona pinta? No té bona pinta, i entrarà un ex del Villarreal, no? No és Jaume Costa? Jaume Costa, correcte. No sé si està cedit o fitxat, un moviment bastant estrany. Jo crec que fitxat, Crec que és fitxat. La xiulada que s'estarien portant ara mateix, que acaba d'entrar Jaume Costa, jugador de València, ex del Villarreal, al camp del Villarreal, la xiulada que s'estarien portant... Segur. I a sobre no és un jugador que caigui bé, jo crec, Jaume Costa. A mi no m'agrada gaire. A ningú, no. No m'agrada gaire. Molt protestor. Contra la centrada, ara quasi li cau a Josep Pérez. Finalment se la quedarà el dorsal 26 del Leicester, que és Praet de cara amb el lateral Justin. Aquest a dins, tornen cap a fora amb Praet. Tranquil·litat ara el Leicester aquí, s'ha tornat a col·locar bé el Chelsea, bona pilota interior, ho intenta arribar a Josep Pérez, talla bé Rudiger, i es pilota per Emerson, al lateral esquerre del Chelsea. Molt bon jugador Emerson, no? Sí, és que a mi m'agrada molt. Sí, és molt complidor, em sembla un tio molt complidor, no serà el típic lateral, no és com Chilwell igual, que no para d'atacar, no para de fotre centros, però defensivament em sembla molt correcte, es col·loca bé, i és cert que el tio és ràpid, o sigui, té arribada, si no la Premier, un lateral així no fa res. I a baix tenim, a la pantalla de baix tenim el Villarreal-València, que està en el minut gairebé 42, amb aquest 1-0. No sé si afegiran 3 o 4. A les primeres parts ara s'afegeix molts minuts. Sí, mínim 3 pel més o menys anem igual, anem igual amb el sí, a nivell de minuts està al minut 41-42 els dos partits. Sembla que anirà complint-se, a veure si arribem a la segona part, que també va gent de la mà, als dos minuts, a veure si hi ha sort. I el Villarreal ha tingut una altra oportunitat, estava encarant gairebé dins de l'àrea. I hi ha hagut una falta una mica lletja, de fet sembla que és Jaume Costa, només entrar? No, Jaume Costa és l'altre. És Guillamón, és el central, és el jove. Sí, exacte. Doncs tindrà l'oportunitat altre cop al Villarreal, la pilota aturada, sí que sembla que va Cazorla ara, potser Gerard Moreno, perquè aquesta falta és per una esquerra. Jo li donaria a Moreno, però és cert que Cazorla tira corners, faltes, no sé, però corners tant amb la dreta com amb l'esquerra. O sigui, té vídeos a l'Arsenal, Cazorla, que la tira amb la dreta a un córner, va a l'altre lado, pues el tiro amb l'esquerra. Però una cama i l'altra cama, no un córner des del costat esquerre i des del costat dret, no. Nosaltres ho fèiem. Amb la seva cama. Bueno, jo et puc cetar amb l'esquerra, l'altra cosa és que arribi a l'àrea. A algun lloc. A l'àrea. Que surti del peu, ja és alguna cosa. Correcte. Això no seria així, però bueno. Ara veurem qui tirarà aquesta falta. Hugo Guillamón, que és un bon central, però és un d'aquests centrals molt baixets, per lo que estem acostumats normalment centrals que foten 2 metres avui en dia. Em sembla molt baixet Hugo Guillamón per ser central. I serà Gerard Moreno, la pica Gerard Moreno, la rematada al segon pal contra el Villarreal, que té l'oportunitat, la treu bé ara al València, oportunitat clara, ha quedat la pilota per allà morta i han pogut marcar el segon. Ha tingut bona ocasió, crec que ha sigut finalment el Cazorla qui centra, i ha estat Iborra, que Iborra recordem que fa 1,80 m llargs. I aquí tenim una altra pilota llarga, la rematada, quin golaç. Quin golaç, quina meravella de gol. No sé si serà fora de joc, però quin golaç acaba de marcar el Villarreal. És un golaç. Crec que Gerard Moreno, no? Partidàs de Gerard Moreno. Recordem l'assistència que ha fet i ara el golaç aquest. Quin golaç. Veiem la repetició si no ha d'entrar al bar. Veurem si hi ha fora de joc, una mica dubtós, La posició és dubtosa, ojo, la cara... De Cazorla, La cara de Celades també és dubtosa ara mateix, Sí, dubtosa. Hòstia. Ara veurem la repetició, ha sigut una pilota llarga, de fet ha sigut un refús, crec. No ho estava mirant en aquell moment, però Cazorla l'ha baixat perfecte per Gerard Moreno. Això és la falta, ara ho veiem repetit. Seria el 13è gol de Gerard Moreno en aquesta lliga, que estarà pensant als aficionats. Quina aturada, sí, l'he sentit. No l'havíem vist. Molt bona parada. Aquí veiem, sí, un llançament d'Asenjo, no hi ha fora de joc de Cazorla, i ara aquí la baixa per... No hi ha fora de joc. Quin golaç. Quin gol. Quin golaç acaba de marcar Gerard Moreno. Quina meravella, quina meravella.
Uau. I Quina meravella. Cazorla deixa espectacular, És un gol preciós, és un gol preciós. Uau. Recomanem als oients sense... Compte que va el Leicester, Adrià. Va Verdi, la pilota se'n va fora, l'ha tingut el nou del Leicester, l'ha tingut l'Estrella, però finalment la pilota ha marxat rossant el pal. Recordem als oients, si esteu veient la Transmi amb l'aplicació de Twitch, que no costa res, que és gratis, que no costa res, et baixes Twitch, ens estàs mirant, li dones el botó del menú principal, se't treus l'aplicació, però se't queda allà, se't queda la multipantalleta, quedem allà sota nosaltres i tu te'n vas al Twitter i poses Gerard Moreno, golazo. I aquests 30 segons de la teva vida m'ho agraireu. M'ho agraireu, perquè és que com tira el desmarque Cazorla quan xuta Senjo, com surt de la defensa trencant el fora de joc, em sembla un moviment molt intel·ligent. La veritat que Cazorla ha sortit molt bé. Pues que li ha caigut un globus de 50 metres. I l'ha baixat com a volgut. I ell posa la cama, esquerra, fa una cucharita, pum, i li deixa maquíssima, per un golaç de Gerard Moreno, recordem, 2-0. I 4 afegit, 4 afegit en el Villarreal-València i el Leicester-Chelsea. Hem arribat al minut 45. Ara veurem si ens fiquen alguna del descompte. I serà corna pel Leicester. Quasi Paco Alcácer un altre cop. Mira, si això dura 10 minuts més a Villarreal-València, 4-0. Se'n va Celades, que no arriba a la segona part Celades. O sigui, no, segur, 100%, no arriba. Peter Lim deu estar ja mirant en Infojobs. Està ja a Infojobs buscant currículums d'entrenadors. A veure, este sí, este no, este next... Doncs, Adrià, tenim la puntada de córner pel Leicester. El primer pal serà un altre córner. Han buscat a Vardy al primer pal, ha tallat bé Emerson. Doncs el que diem, un minut afegit en el Leicester-Chelsea, queden 10 segons, serà el córner i pitarà al final, i 3 minuts que queden de temps afegit a Villarreal-València. La puntada de córner de Tielemans, primer pal, altre cop a córner. És raro que només sigui un minut, quan el Peron... Sí, ja és un minut. És que no m'entenc. O dos, quasi. Clar, no té cap sentit. No té sentit. Crec que no pitaran el córner, no es picarà, i se'n van al descans els jugadors del Chelsea i del Leicester, 0-0 en el marcador, ens quedem amb el Villarreal-València. Sí, quedaran 2 minuts de Villarreal-València, ara us comentem ràpidament, ara farem una pauseta, us posarem una mica de música durant 10 minuts. La de Brasil... Aquesta, si compleix amb els drets de copyright, pot entrar aquesta cançó, Entrarà. Tu creus que compleix drets? Tinc un company, el Papiol, tio. Josep, saps qui és? Sí, em sona. D'aquí 2 dies treu un temazo. No pot ser. No, la va ficar ahir. I et dona els drets. La va ficar ahir i em dona tots els drets. De fet, l'invitaré aquí. Twitch, ho esteu escoltant, No. Tenim els drets, Tenim els drets. I el portaré aquí. Oficial firma. O sigui, l'estrena de la cançó, la premiere, serà aquí al Malaidea 750? Serà aquí, bueno, no ho sé, l'estrena no. Però, bueno, podem fer un partit el dimarts i que vingui oficial firma aquí. Clar, s'haurà de negociar això per tenir... No, ja parlo jo amb ell. El dimarts tinc entreno, així que parlaré amb ell. Ja parlarem, que algun partit maco segur que hi ha el dimarts també, o el dimecres, i ens inventarem alguna cosa. Em queda un minut per anar al descans pràcticament en aquest Villarreal-València. Fem ràpidament un resum del Leicester, que ha sigut lleugerament superior. És cert que hi ha molta igualtat. Recordem que el Leicester és tercer a la Lliga i el Chelsea quart. No ha tingut gaires oportunitats, tampoc. Ha sigut la Vardy, la de Barnes, i crec que Ayoce, que ha sigut potser la més clara del principi, al minut 2 de partit, però després el Chelsea, la de Pulisic, però sí que és veritat que no ha sigut un partit gaire vistós, no han passat gaires coses, han sigut jugades molt aïllades, i el partit no té gaire què, de moment. Anirem a la pròrroga, que és el que tu vols. Sí, de moment té pinta. De fet, recordem que el Norwich contra el United, contra el Manchester United, ahir ja va arribar a la pròrroga. No, a falta d'un minut perquè fossin penals, va acabar marcant Maguire del United. Clar, però jo ja estava a la ruta. Clar, tu ja estaves amb un altre... Jo era campió, llavors ja estava a l'altre nivell. Sí, d'acord. Tu estaves als penals ja i el que venia després dels penals. No, i tot va després. Correcte. Doncs queden 40 segons de la primera meitat, ataca el Villarreal per banda esquerra, a veure si busca el tercer o busca més un futbol control per acabar aquesta primera meitat on han sigut molt superiors al València. Sí, de fet, com diem, Celades ja està demanant l'hora, intentarà... Creus que el faran fora abans de que acabi la temporada? Sí, evidentment. Sí. De fet, crec que... Queden 7 o 6 partits. D'aquí 2 partits igual no és l'entrenador del València. De veritat ho penso. Depèn de setmana, el partit que tal va, perquè el bo que van tindre la setmana passada és que els equips de dalt van punxar i si ells guanyaven, es ficaven. Aquesta setmana potser no tenen aquesta sort, llavors, clar, van perdent oportunitats i se'ls complica la vida. Des que hem tornat del Peron, València 1, Llevant 1. Perden 3-0 contra el Madrid, guanyen 2-0 a Osasuna i l'altre dia 1-0 perden contra l'Eibar. Posa-li que avui també perden contra el Villarreal. El següent és contra l'Atlètic Club.
ojo, Bueno, ho tenen ojo complicat. Celades. Bueno, Adrià, arribem al descans del partit Villarreal-València. Si et sembla, parem una Sí, estoneta. el que hem dit, musiqueta. Preparem musiqueta, 10 minutets per anar a fer un riu, ens despegem tots una mica i tornem amb les segones parts d'aquest Villarreal 2, València 0 i el que està molt interessant també, Leicester 0, Chelsea 0. Ara tornem, nois.
to make you smile, and you need me to hold you close, and all your fears that you dream of will disappear and flutter on. Whoa, hold on just a little. We'll meet right here in the middle ground is where we'll stand. Let go of the brittle, 'cause you'll find life is a riddle that we're not meant to understand. But I'm so just look on, and I'll look down, and all your fears have run aground. Then you said, all I ever wanted was to love like this. All I ever needed was to feel like something more than a closed door flat on the floor. I can offer so much more. All I ever wanted was to feel at ease. All I ever needed was to get up off my feet. 'Cause I believe in more. Hold on just a little. We'll meet right here in the middle ground is where we'll stand. Let go of the brittle, 'cause you'll find life is a riddle that we're not meant to understand. But I'm so I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of yesterday.
mean I lost my soul. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. Tornem, amics i amigues, després d'aquesta parada de la mitja part, aquest descans que hem pres. Ja ha començat el Leicester-Chelsea, ara comentem algun canvi que hem vist que feia, crec que era Frank Lampard, ara mateix ho comentem quan veiem repetit el gol de Gerard Moreno. Quina bestialitat de gol. Espero que heu tingut temps de veure aquest gol, com hem dit, simplement. Segur que sí. Deixeu el Twitch allà obert i busqueu un moment aquest gol, perquè ha sigut brutal. Com dic, ara repassem aquests tres... És que m'ha semblat que feia 2 o 3 canvis Frank Lampard. Recordem que es poden fer més canvis que de costum. Ha entrat Spilicueta, ha entrat Kovacic i ha entrat Barkley. Els 3 jugadors del Chelsea que han entrat, ha marxat el jove Gilmour, si no m'equivoco, el lateral dret... Sí, marxa Richie James, Gilmour i Mason Mount. Mason Mount. Mason Mount no se li ha vist. No, és veritat, gens. No hi ha res. Gens. Molt més Pulisic, molt més William, però Mason Mount en aquest perfil allà al mig del camp, tipus mitja punta, no ha acabat d'aparèixer. Crec que serà Ross Barkley el que tindrà aquest rol. Un Ross Barkley que està jugant molt a la Copa, en aquesta FA Cup amb el Chelsea, i un futbolista tenia moltes expectatives en ell, però és cert que s'ha acabat apagant una mica. I al final el que veiem, i que hem parlat a la mitja part, Adrià, repassem els altres partits, que són el Villarreal-València, on hi ha un canvi, que és el entrat Guedes, no sé qui serà el jugador substituït. Sí, Guedes ha d'entrar, sí o sí. I, per altra banda, el Barça de bàsquet, com hem comentat a mitja part, ja ha tingut el seu moment de bajón, i estan 43-41, si no recordo malament, a la mitja part. Guanyem de 2 al descans. Exacte, anàvem de 16 i ara ja de 2. Igual que recomanem anar a buscar el gol de Gerard Moreno, no aneu a buscar el partit del Barça bàsquet, ja us l'expliquem nosaltres. Ja l'expliquem nosaltres. Vale? No cal anar a buscar allò perquè pot ser una catàstrofe. Vale? El València haurà fet 2 canvis ja, no? Al lateral esquerre, Jaume Costa, i aquí tenim que entra Guedes pel número 20. És Ferran Torres. Que és Ferran Torres. Sí. De fet, ja ha fet 2 canvis al València, però ho ha fet en 2 vegades, o sigui, tu pots fer 5 canvis, però només en 3 vegades. O sigui, llavors... si entra algú han de ser 3 de cop, ara. Clar, si volen fer els 3 canvis, han de ser de cop. Sí. Han de ser de cop. Doncs començarà també la segona part al camp del Villarreal, mentre veiem aquest córner pel Chelsea. La treu bé la defensa ara del Leicester, apretant ara el Chelsea. Portem 3 minuts de la segona part. La té ara N'Golo Kanté, es col·loca altre cop al conjunt visitant, i jugarà Willy Caballero. Hem de dir una cosa, pel nostre però també pels nostres oients, hem aconseguit encendre l'aire condicionat. Sí. És a dir, ara mateix la temperatura d'aquí és espectacular. Però si fa la donació... No, clar, és que ara la donació ja no és pel filtre a l'aire, perquè miraculosament l'hem arreglat, si explota això, doncs ja serà un altre tema. Per millorar coses. Però clar, millorar el micròfon, millorar la càmera, tot es pot millorar a la vida, si no... Mireu-nos a nosaltres. Compte que la té el Chelsea un altre cop, serà corner, el segon d'aquesta segona part, apretant ara el conjunt de Lampard, Adrià. Ho talla tot el turc, el central turc Soyuncu, que té com 23 anys, només és molt jove, el xaval aquest. És una bèstia. O sigui, mira com aquí la correcció, com tapa. És molt bo aquest tio. És molt bo, Soyuncu, un central turc que anàvem a veure en aquesta Eurocopa que s'havia de jugar aquest estiu amb Turquia, hi havia moltes esperances, però ho veurem a l'estiu que ve, quin remei. Doncs serà corner ara pel conjunt de Lampard. Aquí marca jugada ara el Chelsea. La penja, el primer pal. La treu bé la defensa del Leicester. Intenta arribar a Yoce. No arriba. Servei de banda pel Chelsea. Quan veiem ara que escalfa Carlos Vaca pel que fa al Villarreal, bon futbolista també Carlos Vaca, no se li acaba mai el combustible aquest tio. Bon futbolista, segur, Bueno, per aquest perfil que ha de complir, de jugar al Villarreal, de sortir 20 minuts i... No està malament. Aquí tenim el València, està ara atacant més al València, ha sortit decidit, ha tingut ja una puntada de córner, ha tingut ara aquesta oportunitat, aquest xut des de fora de l'àrea. Sí, bon xut de Florenzi, però que s'ha anat una mica massa creuat igual. Hòstia, no hi van recordar que Florenzi estava... Sí, jo tampoc. Està com cedit, està cedit, però... Acabo de flipar, o sigui, està al·lucinant. Florenzi al València, mentre ataca el Chelsea per banda dreta ara amb William, la toca darrere Spilicueta per Barkley intenta entrar dins de l'àrea, talla molt bé Soyuncu altre cop i és pilota per Chilwell. Efectivament, havia vist Ian abans, just abans de començar compte aquesta errada, refusa bé Evans, s'ha equivocat en la passada, crec que ha sigut Soyuncu i ha tingut el gol ara aquí al Chelsea, si arriba directament a robar i xutar
possiblement hagués estat Sí. el primer gol del partit. Ha estat ràpid Johnny Evans en aquest cas, que acaba desfent la jugada, tot i que seguirà atacant el Chelsea. Sembla que no és per ell. És que vull comentar-te un tuit. Quan acabi aquest atac ho fem, que sembla que pot ser bona. La centrada ara per banda dreta, refusa la defensa un altre cop, ara el Chelsea fent que replegui el Leicester i que estiguin tancadets. Pilota per banda esquerra, intenta ara marxar Pulisic, no ha pogut, i és pilota... Aprofito, Ian. Mira, estàvem a punt de començar el directe, ens estàvem preparant, i jo per Twitter, i atenció al tuit de Gerard Piqué, de fa 2 hores, que està fent una mica rebombori. Llegeixo textualment, tuit de Gerard Piqué de fa 2 hores. Que no sigui... Ui, era molt bona del Leicester, però ha estat molt bé Zouma en aquest cas. Llegeixo el tuit. Recordeu una cosa, som el Barça i això encara no s'ha acabat. Lluitar fins al final forma part del nostre ADN. Cap ben alt i el dimarts anem a per totes. Recordem que el dimarts hi ha partit contra l'Atlético de Madrid complicat, a casa, perquè si no guanyes, evidentment, estàs fora. Estàs out. I bueno, moltes lectures possibles d'aquest tuit de Piqué, no està molt clar, bueno, moltes lectures possibles, però no, és que realment no sé interpretar molt bé aquest tuit. Bueno. No sé interpretar molt bé, si és una mica amb el sentit d'Artur, que s'està confirmant la seva marxa, hi ha molta gent que es queixa de l'ADN del Barça, que fitxes un tio que el propi Messi va dir que era semblant a Xavi i al cap de 2 anys el vens. Bueno, el tema de l'ADN al Barça, com ja sabeu, sempre està vorejant, és un tema que sempre està allà. A la majoria d'equips et demanen que guanyis. El que parlàvem la setmana passada, què és la filosofia Barça ara mateix? No ho sabem ni nosaltres ni ells, jo crec. Mentrestant, el Chelsea torna a tenir la pilota des del mig del camp, tota l'estona controlant el partit ara mateix, porten 7 minuts on dominen tot, o sigui, tot està dominant des del mig del camp, estan enllaçant bones passades amb els davanters, així que creant perill l'equip de Lampard. Creant perill, és una bona segona part de moment del Chelsea, molt bé jugant l'esquerra de Tammy Abraham. En William ha afrontat la passada, li ha sortit fatal. Cap sentit. No, cap sentit, li ha sortit molt malament. Emerson té que retrasar la pilota per dins ara, molt bé. Ara el Chelsea, perfecte, aquesta passada per Abraham. No sé si és fora de joc, continua Abraham, la penja, la treu Schmeichel l'altre cop. Era fora de joc, però ha tingut Pulisic. Era un golaç, això, una jugada preciosa entre Tammy Abraham i Christian Pulisic. Sí, a mi m'ha semblat que estava adelantat, lleugerament avançat. Dels millors jugadors Pulisic igual del Chelsea, està molt actiu. Doncs sí, per molt poc, per l'ombro serà o per la cama dreta. És que té unes cames Tammy Abraham que per molt poquet, ja m'agradaria a mi. De fet, Pulisic ha rematat, no sé si amb la panxa o amb la cuixa. Sí, ha sigut un remat que per Schmeichel tampoc ha sigut gaire complicat. Veiem una dada ara mateix del Villarreal-València, 12 xuts del Villarreal per 2 del València. O sigui, és que el bany està sent... Vale que van 2-0, però és que això podrien anar 3 tranquil·lament i inclús 4 igual. I els xuts hauran estat en aquesta segona part, no crec que hagin estat en la primera, perquè jo no he vist cap a la primera. Potser alguna aturada a Senjo, però crec que era un centre. Jo ara mateix no recordo un xut. A porteria crec que no han fet cap. Bueno, el de Florenzi que ha anat fora, però igual es refereix a tiros en general. Sí, a porteria no he vist cap. A porteria igual no hi ha cap. Doncs aquí tenim ara el Villarreal, que intenta tornar a dominar el partit. Sí, ara ja tranquil·let. Ha sortit el València fort, en el moment tenint la pilota, imagino que intentaran dormir al màxim el partit, i en contres o intentar que quan el València vulgui atacar ells sortir ràpids perquè el marcador és favorable i no tenen cap pressa. Estic d'acord i em sembla que es posarà el partit pels últims 20 minuts perquè entri Manu Trigueros, jugador que a mi m'agrada molt, Manu Trigueros. Ostres, i ara no juga, no, gaire? No, perquè va tenir quan estava més a prop d'entrar en la selecció, que estava fent partits molt bons, fa 2 o 3 anys parlem, va tenir una lesió molt llarga i no ha acabat de tornar en el mateix moment mai. No, una cosa molt trista, perquè en aquell moment jo em vaig comprar la samarreta de Trigueros del Villarreal i des d'aleshores s'ha anat apagant lo de Trigueros i ara mateix porto la samarreta d'un tio que és suplent, que pot estar jugant a l'Alavés, no? Però és molt bo Trigueros. Sí, a mi m'agradava molt, també. Un futbolista que li dona aquesta pauseta. M'agradava molt, sí. De fet, el Villarreal sempre ha tingut bons jugadors al mig del camp quan hi ha l'oportunitat del València. Ha tingut l'oportunitat València, ha tingut ara Parejo des de la frontal de l'àrea, bon xut, però ha estat refusat per un defensa i serà córner pel conjunt visitant. Bona jugada del València per banda dreta, s'ha liat una mica Pau Torres, aquest central tan jove que també ens agrada. Un altre cop Abraham que marca gol, però és fora de joc, És fora de joc, jo ja havia vist que estava molt adelantat, per això no he volgut ni narrar-lo perquè m'ha semblat fora de joc clar. No sé si, ho miraran, imagino, no sé si hi ha VAR a la FA Cup. Sí. Estava bastant adelantat perquè estava quiet allà. Ha d'haver-hi VAR, Ha d'haver-hi VAR. Vaya fugatada amb l'esquerra, La veritat que sí. Hòstia, però era fora de joc, Quina definició de Tammy Abraham.
Doncs el Chelsea apretant, Adri? Portem 10 minuts i tot el que estem veient són atacs a la porteria. És Michael, de fet, ha tret la d'abans que era fora de joc, aquesta també de fora de joc d'Abraham, però a poc estan arribant. Sí, sembla que els 3 canvis que ha fet Frank Lampard, que ha estat aquí bastant reactiu, ha reaccionat bastant ràpid al descans, ja dèiem que el Leicester estava lleugerament jugant millor, i aquesta segona part, com dius, del Chelsea està sent molt bona, tot i que el meu amic, el turc Soyuncu, és que ho talla tot, tio. No sé si haurà començat el Barça ara ho mirem, la segona part, crec que perquè serà un marcador que haurem d'anar revisant cada 2 per 3. Estic en aquell moment que quasi que és millor no mirar-ho. Guanyem de 8 ara mateix. Guanyem de 8. Però aquests tios... Guanyem de 8. Portem 4 minuts del tercer quart. És un parcial de 5-0, no? 6-0 en el tercer quart. De moment el Burgos no la rasca al tercer quart. Bueno, ja ens va bé perquè després el Barça tornarà a tindre aquesta baixada. Hem de guanyar això, tio. Pensa que ens van eliminar del futbol sala. L'altre dia vam caure a les primeres de canvi. Ens elimina tothom ara mateix. Bueno, si caiem del futbol sala, al Barça i a la Lliga la Champions i ja la veurem. Champions ja veurem. Bueno, dic la Lliga vull dir que la Lliga pinta malament. Evidentment no està acabada, queden jornades, matemàticament és més que possible, però tenint en compte el calendari del Madrid, jo estic ja una mica desenganyat amb la Lliga. Sí. La veritat que sí, és complicat. Ara veiem els canvis que farà el Leicester. Sembla que serà Choudhury, que és el futbolista. Aquest tio, jo jugava a la Play amb ell, quin espectacle. Sí, perquè té un pentinat que és molt guai. Ara, pronunciar aquest nom no sé com ho farem. Choudhury, bueno... Diré el dels cabells llargs. Correcte. El dorsal 20, sembla que porta, doncs a partir d'ara serà el dorsal 20. I l'altre és... Crec que és el Brighton, el mític Brighton. És el Brighton o no? Li ha crescut 40 anys aquest tio. No, d'aquest sempre té 32. Sí, no? És un futbolista que sempre té 32. Estava quan va guanyar la Lliga al Leicester, estava, no? Ja tenia 32 anys, sí. Fa 10 anys ja en tenia 32. Pues ja, fa 10 anys, no. Fa anys, per això. Sí. Va ser 5, 4 anys. Va ser el 2013, tranquil·lament. Què va? No? 2015 igual? O 16, Vale, sí, 15-16. 2013 t'has anat a inici d'ahir, tu. Tens raó. Sí, t'ha anat molt... No em surten els números. Molt lluny. Serà falta a favor del Leicester. El partit està molt calmat, moltes pilotes per dalt, lluites a les caigudes, però de moment no ataquen cap dels dos equips. I el Villarreal-València, com dèiem abans, el Villarreal dormint molt bé el partit, intentant trobar espais, però si no amb molta calma, tenint pilota, controlant bé tot, i que el València no pugui sortir ni a les contres ni pugui crear aquest perill que faria una possible remuntada. Jo crec que el Villarreal està fent el que ha de fer amb el partit, ara treu una bona falta molt intel·ligent Gerard Moreno, allargant posicions llargues, i el València a poc es va desesperant i crec que estem més a prop segurament del tercer que no pas del 2-1. M'estranya, Ian, que Brendan Rodgers, el míster del Leicester, ha tret a Ayoce Pérez, un futbolista que jo crec que m'estava agradant, estava jugant realment malament. Crec que igual Harvey Barnes, el futbolista de l'altra banda, estava participant menys. Sí, estic d'acord. I a més Ayoce és aquest futbolista que, hòstia, té un molt bon ramat, aquestes filtrades que fa aquests passes a l'espai. No, i se'l veia tota l'estona treballant també, estava apareixent, estava buscant pilota, i a Barnes potser l'he vist a l'ocasió de gol que ha tingut, que l'ha tirat fora, però res més. Exacte. Estic repassant què li queda al Leicester a la banqueta, que siguin futbolistes d'atac, i em surt Demarai Gray, que és un altre futbolista de banda, més petitó, més tubet igual, i després està Iheanacho, aquest davanter nigerià que estava al City, que el Guardiola el va vendre, no el va voler, i no ho fa malament al Leicester. No ho fa malament. Contra la picada del segon pal, ha arribat a tocar el travesser, crec. L'oportunitat pel Leicester era un centre-xut així estrany, molt bombejada, i finalment ha acabat el travesser de la porteria de Caballero. Aquí veiem la repetició, com s'ha anat envenenant això, i ha acabat picant el travesser per darrere. Un altre cop Ben Chilwell, és d'aquests laterals que estan com un punyal, tot el partit. Per la banda esquerra, molt més present la banda esquerra del Leicester, que està Chilwell, que no per on està Justin, l'altre lateral dret en aquest cas. Sembla que té dificultats el Chelsea en sortida de pilota, perquè aquest Choudhury, aquest futbolista del mig del camp molt físic... L'has tret, no era el dorsal 20. Choudhury. Bueno, perquè la gent... Choudhury. Ara vindrà la seva família i ens dirà, si és de Choudhury... Dic que està apretant el Leicester aquesta sortida de pilota, aquesta primera línia de pressió bastant bona, quan veiem Brendan Rodgers, el míster del Leicester, beure aigua, un Brendan Rodgers que és l'exentrenador del Liverpool, va estar amb el Liverpool, va ser l'últim que va estar... És possible que sigui el mateix que del Celtic, de Glasgow? Sí, llavors del Liverpool, quan se'n va acabar el tema ja, el van fer fora i van al Celtic de Glasgow i va guanyar tot. Amb el Celtic de Glasgow va guanyar
durant 3 anys De fet, va guanyar el triplet, que són No sé les si va dues ser ell, copes i la però Lliga. un empat del Barça també a Champions, al Celtic. És molt possible, I no sí. sé si era ell o l'entrenador. bons partits. Sí. Últims 3 anys ha sigut ell. I ha fet molt bons partits també a Champions. Recordo el Barça de Neymar contra el Celtic, que va acabar 8-1. Sí, perdona, Adrià, que va Pulisic que la penja al segon pal, semblava que podia arribar Emerson, finalment la refusa el Brighton i és pilota pel Chelsea un altre cop que torna a començar. M'està agradant el partit del Leicester un altre cop, Chohouri, el dorsal 20, tapant, com ho tapa tot aquest tio. I a més, a l'entrar el Brighton per la banda dreta, crec que es compensarà una mica més, que estàvem dient que només atacava Chilwell per la banda esquerra, el Brighton, que és un futbolista que té un treball... Sí, és d'aquests que va d'àrea a àrea. Un jugador d'equip. Sí, no para de treballar i quan és en pilota et puja a la banda... I té bon colpeig, que al final la Premier també és molt important. A un altre equip havia estat el Brighton. Era de l'Aston Villa, el típic mític de l'Aston Villa. Mític de l'Aston Villa. Bueno, estava aquell... Akbon Lagor. Estava Young, no, també? Home. Com era? Ashley Young, no? Ashley Young, evidentment. I algú més, no? Por ahí. Akbon Lagor era com de la família. John Carew ja estem tirant més enrere, igual. Sí, aquí t'has passat ja. Però Stuart Downing també havia estat el que després va estar No, és que aquell Aston Villa molava. I a la Play... El xufo s'agafava aquell Aston Villa el 2008, allò al FIFA, i el 2012, una cosa així. I no aniria, el 2010, 2011, per allà aniria. No el paraves, I hi havia un altre per banda dreta, que ara no em surt el nom, era complicat. Els que heu jugat amb l'Aston Villa al FIFA 2012, digueu-nos que és aquest futbolista. Podeu comentar. És que Akbon Lagor era brutal, És el típic futbolista que fa el FIFA, que el fan boníssim, a més tu el veus i dius, bueno, pues està bien, però ja està. Però ja està. Tipus el Dumbia, aquell també tenia una ratxa el CSK era espectacular, Bueno, Pillar el CSK i era... Madre mía, Dumbia. Dumbia i un altre hi havia, crec. De bojos. Dumbia, inclús el Zagorev aquest el feien molt bo, també. Hi ha hagut diversos exemples de futbolistes molt bons a la Play, que a la vida real, un altre, Ibrahimovic, no?, per exemple. A veure, Tito, no parlarem d'això, perquè encara acabarem a hòsties i... Un futbolista... Què farem amb cervesa? No estàvem amb ratafia, tio. No, però cervesa és millor. Volies patrocinadors, Estrella d'Am, si voleu, els Mallorca, qui vulgui, podem patrocinar, Sí, no ens donen ni barrils ni hòsties, tio. Els demano ens surt més car el barril que comprar una càmera i un ordinador nou. Nosaltres anem dient, compreu Estrella amb tal, ara ens aneu fent arribar... Els Mallorca, si voleu fer una donació a l'estudi... Correcte. No són cosins teus o alguna cosa. Però donació en forma de cervesa. Aquí ja no volem diners, volem cervesa. Bueno, el que sigui. No? Sí. Igual no tenim micro, però tindrem cervesa, saps què vull dir? Bueno, va el Chelsea per banda dreta, ara rep aquí Pulisic, que va canviant de banda... Azpilicueta, perdó, la té Willian, un altre cop al lateral espanyol, Willian, el número 10 del Chelsea, la penja a l'àrea... Gol! Arriba el primer gol del partit, ha sigut Barkley, al minut 65, una centrada boníssima per banda dreta d'Azpilicueta, després en Willian, que l'ha penjat directament, i Barkley, que arriba des de segona línia i marca el primer gol del partit, el primer gol del Chelsea, que li pot donar el pas a les semifinals de la FA Cup. Molt bona jugada, molt bon remat de Barkley, que estem veient que té com sang a la samarreta. Ara veurem què ha passat en aquesta jugada. Aviam, repeteixo ara mateix, un bon centre del brasiler Willian, molt bon colpeig de pilota, i arriba des de segona línia, ningú veu com arriba. De fet, jo m'he quedat... Pensava que l'anava a refusar el defensa i de cop ha aparegut Barkley i he dit, hòstia... Entra sol perquè és que ningú el veu arribar. Una mica tipus Lampard, no? D'aquests migcampistes que acaben arribant de segona línia i ningú se l'espera. S'ha quedat en Didi així una mica parat, Evans sí que l'havia vist però no li ha donat temps i ha arribat ell de segona línia i ha marcat el primer gol. És defensivament molt difícil de detectar que t'està arribant un tio per darrere, això és molt difícil de defensar. Però quan ho ha vist en Didi ha fet un gest de l'ostres, me l'acabo de menjar, saps? Bons minuts del Chelsea, com dèiem, que havia sortit bé aquesta segona part, i Barkley, que està sent dels millors futbolistes a la FA Cup en aquesta edició del Chelsea. De fet, és el futbolista que ha participat en més gols en aquesta FA Cup, he llegit abans l'estadística, i si ara ha marcat, més encara. Més encara. Doncs aquí veiem el 0-1 que es veu en el marcador, a baix seguim amb el Villarreal 2, València 0, sembla que el partit del derbi valencià no hi ha gaire història, el València no està apretant gens ara mateix, així que... El que podem fer és, si als últims 15 minuts la cosa segueix així, 2-0 tal, passem al Polideportivo, marxem a veure el Barça-Burgos, que estarà el tema... Ojo, narrar un partit de bàsquet, m'agradaria. Bueno. Ho podríem fer. Bueno. Segurament passen més coses que no passa al futbol, no? Perquè el bàsquet constantment està passant alguna cosa. Tota l'estona. Aquí el futbol ens hem d'estar inventant coses completament, perquè entre el cooling break i ara es fa mal i ara l'altre... uns 10 minutets i potser entrem en l'últim quart, podríem entrar amb aquest Barça-Burgos. Doncs recordem, ha marcat el Chelsea, ho haureu reflexat en el nostre marcador tan maco que tenim aquí a la realització, Leicester 0,
Chelsea 1 I quan ho compte que va torna a el intentar Chelsea un altre Pulisic. cop per banda dreta, ara Barkley, la pica Barkley, a les mans de Schmeichel, està arribant l'equip de Lampard, està arribant el Chelsea amb facilitat i de diverses maneres, tenint pilota, tenint el control, però després també roben i surten ràpid a la contra. Li està costant ara una mica més al Leicester treure la pilota. Deia que si es confirma aquesta victòria momentània del Chelsea passaria a semifinals, unes semifinals que ja estan al United de Solskjaer, que va guanyar ahir, com dèiem, contra el Norwich, i l'Arsenal és un altre dels semifinalistes, que ha guanyat abans contra el Sheffield United amb un gol a l'últim minut de Ceballos, que ha evitat la pròrroga. Recordem, seria Chelsea, Arsenal, United, i l'altre, suposant que el Chelsea segueix guanyant el Leicester, i l'altre és el partit que tindrem a les 8 de la tarda entre Newcastle i City. O sigui, lo normal és que guanyés el City, tot i que l'any passat el Newcastle ja va guanyar el City i aquest any van empatar a 2. Qui és l'entrenador del Newcastle? És el Steve Bruce, l'ex del... Quasi m'agafes, quasi m'agafes, cabron. És Steve Bruce, l'ex del Stoke. La biblioteca, tinc aquí una biblioteca de futbol. Pues, com comentem, si passés al City quedarien molt maques les semis, quedaria Arsenal, City, United i Chelsea, i aquestes semis... S'ha de fer sorteig? Clar, aquesta és la pregunta que volíem. El sorteig es realitzarà a la mitja part del Newcastle City. Collons. El Newcastle City es juga a 2:15. El City estarà jugant i li diran... Sí, a la media part. Si Oye, guanya, Pep, sí, que t'ha tocat el Chelsea. l'Arsenal. Bueno, pues no quiero pasar, que voy a perder. No, pues oye, fotem a... Sí. L'altra Copa d'Anglaterra? L'altra la va guanyar ja... El City, no va ser? O no? Ara sí que m'has agafat, veus? T'has quedat amb ganes. Jo crec que seria... No va ser el City? Sí, va ser el City contra l'Aston Villa. Van guanyar 4-0 a la final, una cosa així. Adrià. Mira, anem a confirmar-ho, Vale, 1-2, vale, m'he colat. 0-4, diu el No, tio. és que crec que van ser les semifinals. Bueno, s'havia d'intentar. Va ser l'any passat. 1-2 va guanyar el City contra l'Aston Villa, un City que és molt habitual que guanyi aquestes L'any passat també la va guanyar el City, o sigui, porten molts anys ja el City des que està Guardiola. De fet, estic veient l'altre també, o sigui, porten 3 anys seguits el City guanyant la Copa de la Lliga, no? Que es diu, la que estem narrant avui, és la FA Cup, que és una copa que és preciosa, s'ho pensa, perquè juguen tots els equips d'Anglaterra, o sigui, el Molins de Rei, el Sant Boià, el Papiol, tots aquests competirien... El Papiol donaria guerra ara mateix, a la FA Cup. M'han fet una miqueta la pua, diguéssim, perquè han tret aquesta Copa Catalunya que juguen els campions de cada lliga, que pots arribar a jugar Estem parlant que la Copa Catalunya és la FA Cup nostra? Bueno, no, tampoc així. És el que tenim. O sigui, juguen tots els campions de Catalunya? Sí, o sigui, jo podria enfrontar-me, per exemple, a la primera ronda sí que crec que és de la teva divisió o de tercera, però després em puc enfrontar, doncs, per exemple, si el Sant Boià, com deies tu, queda primer de primera catalana, ens podem trobar doncs, a uns vuitens de final. I així arribes a aquestes semis, que al final últimament arriben al Sant Andreu Condal o Europa, coses així, que abans era una mica més de nàstic o... no? Doncs ara és així i, bueno... Bona competició, no? Llavors, pel que em dius, atractiva. Es deu jugar durant l'estiu, això? O quan es juga? Jo crec que al juny i juliol. És una mica per temporada, a veure, si et classifiques, crec que és com als quarts de final o així, o a vuitens, digue-li, et fan un peron a l'agost i potser que després quan torna la pretemporada i tal t'estic dient perquè no he sigut campió en la meva vida i quan ho soc ha sigut per una pandèmia, o sigui que... Com que dubto que ningú sàpiga les reglamentacions de la Copa Catalunya, tu t'ho pots inventar segurament i tothom et... Bueno, com ens escolti el Manel em dirà, tu ets tot tu o què? Que comenti si hem dit alguna cosa equivocada, no? Ja sigui en aquest tema o en qualsevol altre. Exacte. De fet, vull convidar també a tothom que pot comentar i que comenta, que ens diguin també quin partit li agradaria que féssim. Hòstia, a mi m'agradaria que narrarais hockey sobre hielo. Pues si tu ens ho demanes, oient, farem hockey sobre hielo. No, que demani el públic. Ho poden dir per aquí, ho poden dir per Instagram, per YouTube, el que vulguin. Deixeu els comentaris, que després els llegim i valorem les vostres propostes. Minut 70 gairebé de partit en el Leicester-Chelsea,
I en el 65 estem amb aquest Villarreal-València, on ara el València sí que intenta apropar-se a la porteria, però... O marca ja el València i fa una mica aquest canvi de xip, o ho tindran complicat. Sí, ho com va el Barça? Realment complicat. Pel que fa al bàsquet, estem guanyant el mateix de 11. Guanya el Barça de bàsquet de 11 punts, 67 a 56, 6-7, 5-6. No sé per què, però el bàsquet ho diuen així. Tenim el minut aquí? Queden un parell de minuts per acabar el tercer quart. Perfecte. Ens anem ja a l'últim quart, ja, tranquil·litat, sembla que tenim mig peu, o un peu ja a la final, tot i que el bàsquet... Si no hi ha un moment bueno, com abans, que hem deixat 5 minuts i de fet han fet un parcial de 22 a 5 o alguna cosa així, al Burgos, si no passa una cosa així, tot estarà... Estic veient que hi ha un partit que va pel minut 50, que es diu Milan-Roma, i dic, hòstia, per què l'Ian no m'està parlant del Milan-Roma? Doncs perquè Ibrahimovic no està convocat. Està lesionat, tio. No està convocat, si no, el bàner que tenim aquí baix pujaria Milan contra Roma. O sigui, no, Ibra contra la Roma. Està lesionado. De fet, estaríem comentant el partit d'Ibra, no aquest Leicester-Chelsea, Un Ibra del 3 d'octubre. Compte que va el Leicester, l'ha tingut Vardy, s'ha intentat girar i marcar el gol, només rebre, però la defensa del Chelsea, en aquest cas, ha sigut Zouma, ha pogut refusar bé la pilota. Com dèiem, aquest 0-0 entre Milan i Roma, sense Ibra, us faltarà gol, Bueno, falta gol des de fa molt de temps, Pensava que anaves a dir falta gol també quan està l'Ibra. No, això no passa, això no passa. Això no es passa i això no es pot dir, no? No. Veurem, la Roma, que té a Carles Pérez, l'ex del Barça, a la banqueta. Ja, a veure si entra Carles Pérez, que el futbolista de Sabadell, crec que és. Bueno, ara mon pare em corregirà si ho està veient, perquè mon pare sap les nacionalitats de tots els futbolistes catalans. Vale, ja sé. Ell sap el poble. Jo vull dir, Sant Pere de la Ràpita, doncs ahí està. Sant Pere de la Ràpita no existeix. Sí. No. Igual no existeix, però hi ha algun futbolista que ha nascut allà. És Sant Carles, no? Hòstia, Sant Carles de la Ràpita. Ens confirmen. Disculpes pels habitants de Sant Carles de la Ràpita. Què has dit? Sant Pere, és que jo volia dir Sant Pere de Roures, no? Sant Pere de Sant Esteve de Roures, bueno, en fi, Catalunya. Catalunya és una meravella. Catalunya què és? Catalunya què? Què som? Un poble, no? També. Catalunya i Sant Carles de la Ràpita. Un poble, ja veuràs, quan vinguin els d'arran d'aquí Molins, igual ens curren també. Doncs veiem com fa la substitució ara mateix Lampard, marxa Pulisic del terreny de joc, no he pogut veure qui ha entrat, no sé si ho has vist tu, Adrià. Ara ho confirmem, però tampoc li queden molts futbolistes de banda al Chelsea, igual ha entrat Pedro. Pedrito? Ara ho confirmem, però vull dir, no té molts futbolistes. Ja, no. És Loftus-Cheek, aquest tio, és Loftus-Cheek, crec. Vale, dorsal, digue'm el dorsal, que és el que diré. Home, Loftus-Cheek tampoc, és com el rellotge, com un Loftus-Cheek. Això és Loftus, tio, no Loftus. És que jo amb l'anglès no estoy, tio. Aquí veiem com Pulisic tenia problemes físics. Estan tocant ara... Sí, està tocant el bessó dret. Mentre que el Villarreal-València, ara sí que veiem com el València està a camp contrari tota l'estona, no troben espais, però a poc intenten ficar el Villarreal a la seva pròpia àrea, intentar tancar una mica l'equip local i a veure si amb alguna pilota amb el davanter o trobant espais per aquí dins, doncs poden marcar aquest 2-1 que els doni oportunitat de treure un empat o de treure algun punt, perquè queden 20 minuts encara de partit. Una victòria momentània del Villarreal que els col·locaria cinquens a la taula, pujarien una posició encara de jugar al Getafe, però de moment es pujarem 51 punts a 3 només de la Champions, que la marca el Sevilla, que recordem que va empatar l'altre dia, el divendres, contra el Valladolid. Sí, porta uns resultats ara al Sevilla, de fet estava tercer, però ara només van guanyar el dia que vam narrar nosaltres, no? Sí, exacte. El Sevilla-Betis. I et dic una cosa, el Villarreal que arriba en un molt bon moment, està guanyant 2-0 aquest derbi, que podrien ser més, visita el Betis entre setmana, que el Betis està en caïda libre, però és que el cap de setmana que ve hi ha un Villarreal-Barça, que veient una mica la dinàmica del Barça, segons el que passi contra l'Atlético entre setmana, no té bona pinta aquest Villarreal-Barça des de l'òptica culer, perquè em sembla un partit... És que tots els rivals que venen ens poden pintar la cara, tio. Culer, sí, això és raó. I després mires els fitxatges, venem a Artur, me cago en la... No té una bona pinta, res. No té una bona pinta. Què opines de Pjanic, Artur? Jo Pjanic, jo recordo un partit del camp del Barça que ens va eliminar la Juve, de la Champions, això era tipus 2. És molt bon jugador. 2006 o 2007, i va fer una exhibició Pjanic, i aquell dia vaig dir, hòstia, és que hem de fitxar Pjanic, tio. Però clar, això fa 3 anys. I a mi ja em semblava que era tard. Bueno, ha sonat molts cops, no? Clar, però aquell moment tenia 27, i deies, mira, doncs és un bon moment perquè arribi Pjanic. Ara, amb 30-31 anys, difícil. Em sembla molt bon futbolista encara, però pagar-li 7 milions d'euros per any, quan estàs pagant 2 a Artur. 2 a Artur? Sí, Artur cobrava 2 i mig. Hòstia, cobrava menys que tu i jo aquí, Correcte, però no ho diguis perquè això no ningú donarà.
Això ho hem de dir, això després ho tallem. I com et dic, la situació... És que semblava que atacava el Chelsea, però no. No, la té el Leicester. Tranquil·lament el Leicester, que té que començar a apretar. O sigui, si no arriba l'1-1, és possible que en una contra arribi al segon del Chelsea, perquè queden 15 minuts, és una eliminatòria, doncs en algun moment el Leicester haurà d'anar cap a dalt. Aquí tenim la jugada ara per banda esquerra, la penjada, no, se li escapa finalment a Chilwell. Aquí el tenim com es lamenta, semblava que podia arribar una bona jugada per banda esquerra, però finalment serà servei de porteria. Li ha passat allò de tocar-la amb l'altre peu, sí. I tu vas a xutar i ja la pilota ja ha marxat, que és una cosa que em va passar. Mira. A tu et passava cada 2 per 3, tio. Em va passar una cosa un cop, me la tiren a l'espai, igual va ser tu que me l'has tirat a l'espai. On vas? Bueno, vaig arribar, però llavors vaig recentrar amb l'esquerra, estava perfilat a l'esquerra, vaig recentrar amb l'esquerra, que per allò ja era agafar carrerilla, una cosa, tipus un palo de golf, centro amb l'esquerra, però és que abans la toco lleugerament amb la dreta, evidentment faig un misto brutal, caic de cul, tots els xavals de l'infantil que estaven allà veient el partit es van partir la polla veient jo al terra, i a més jo em vaig queixar a l'àrbit, o sigui, vaig anar a l'àrbit perquè no sabia què fer, em vaig morir de la vergonya, i va, àrbitro, i vaig dir, és més ridícul encara. Recordem el rival o no? No, per mi era igual, Sant Ildefonso, que el Cornellà, tio. Cornellà. M'agradava marcar, allà. Sí, contra el Cornellà Z, però sí. Però bueno, estaves tu. Sí, ahí estava. Ahí estava, Sant Joan d'Espí i Cornellà, les meves dues víctimes preferides, els he marcat un gol a cada equip. I la pentinada al camp del Sant Vicenç, tio. Home, llàstima que era un amistós. Aquest detall el guardem ja per un altre. Què va, no era un amistós. Tu dius la pentinada perquè te la passin a tu. Perquè vaig marcar jo. Correcte. Sí, estaves tu al camp, vas entrar, pentinada, i gol al minut 93. Lo bo de fer pentinades que no pots fer un misto. Clar, saps? Bueno. Llavors, doncs mira, va sortir bé. Pentinades... No hi ha opció a fer misto. Pots fer així i no li dones a la pilota. No? Per sort aquest moviment el teníem controlat. I el que centrar amb l'esquerra ja no tant. Ojo. Sembla que entrarà el Molinenc. El rei de l'Eitu, Pedrito preparat, i se'n va Willian. Se'n va Willian, futbolista Willian molt complidor. De fet, tant Willian com Pedrito són dos jugadors que acaben contractar aquest any. Hòstia, poden marxar gratis. Pensava que anaves a dir, són dos jugadors que han sortit aquí a Molins. Que han sortit per aquí a l'Eitu, sabem coses d'ells. Home, de Pedrito sabem moltes coses. Sí, moltes. No les direm perquè podem... No, està fent broma amb l'àrbit Pedrito, quan el seu anglès... El Villarreal, que té oportunitat, no sé si és Bruno el que rep la pilota, que ha entrat abans al capità. Li han tirat llarga, Bruno és una bona putada, també. Sí, s'ha fotut un sprint que semblava... Ja està. 3 anys més lesionat, Sí, estava fotut. L'altre dia, quan va jugar? Va jugar molt poquet, no? Va entrar una estona, jo vaig llegir la notícia al meu diari de referència, que com tots sabeu es Marca. 3 anys i medio després, dic, 3 anys... A mi no m'ho semblava, tio, jo vaig flipar. 3 anys sense Bruno. 3 anys sin Bruno, i dic, joder, macho. Hòstia, estàs fotut, No l'hem de faltar gaire, tampoc. Doncs queden 13 minuts en el partit del Leicester i un quart d'hora en el derbi valencià, mentre que el Barça estarà ja a l'últim quart de... Anem a repassar Barça. Contra el Burgos, veurem si segueixen dominant o ens han portat algun susto com abans, Doncs millor, la cosa pinta millor encara. Ja són 17 punts els que els hi traiem d'avantatge. Són 59 a 76. Ni el fiquem, No caldrà pujar-lo. Aguantem el Villarreal, que xucueixe. Quina centrarem l'exterior ha fet ara? No hi havia ningú allà. Però sí que és millor tenir el Villarreal-València igual. Sí, per si en algun moment passa alguna cosa. A veure, de fet, si al Barça li remunten, doncs ficarem el partit. Però si no, seguirem amb aquest Villarreal-València i narrant aquest Chelsea que de moment va guanyant. El Leicester està patint una miqueta i aquí veiem com ja troba més espais el Chelsea a l'atac. Barkley per banda esquerra ara no arriba al Loftus-Cheek, no? Has dit? Loftus-Cheek o Cheek? Cheek. Porta el 12. Porta el 12. El 12, vale. Aquest dorsal número 12. Exacte. Deixa'm donar una informació molt important, per als seguidors del Bournemouth, del West Ham, de l'Aston Villa, que sou molts, ho sabem. Està perdent el Watford ara mateix a casa contra el Southampton. I què passa? Això és una notícia espectacular, perquè el Watford, entre Watford i West Ham, marquen la salvació, i clar, el Bournemouth ara mateix té 27 punts, estaria en descens, West Ham té 27 punts, però ja està fora per la diferència de gols, i el Watford en té 28, perquè, com dic, està perdent. És molt important que perdi el Watford, i ho està fent a casa contra el Southampton. Ha marcat Danny Ings, que és un futbolista que va començar al Bournemouth. Ens està fent un gran favor Danny Ings. No sé si és nascut a Bournemouth, inclús, ja ho llanço, si no. I molt bé, aquest Southampton, que s'estava anant una mica a la deriva, Southampton, i va fitxar a Ralph Hasenhüttl, que era l'entrenador
Crec que havia estat al Leipzig inclús abans. Ets un animal, tio. No té perfil de mis marcadores Hasenhüttl i Home, és que no puc confirmar. No coneixen a cara teva i m'estàs dient aquí no sé què de Hasenhüttl. Era entrenador de la Bundesliga. És alemany? Sí, no és austríac. Ui. Parla alemany també, però és austríac i ha modernitzat bastant en l'equip del Southampton, jugant amb jugadors molt joves, amb bastants canterans, jugadors anglesos joves, i m'està agradant. El Southampton és enemic del Bournemouth, com tu saps, és el rival de la costa sud, però fins aquí arribo també, sí. Aquí estic bé. Un poquito de geografia la tengo. Bona ciutat Southampton, que és d'on va sortir el Titanic. Això no ho sabia, El Titanic va sortir de Southampton. Això no ho sabia, O sigui, Southampton té que va jugar Gareth Bale i el Titanic. Bale va jugar al Southampton. Compte que va Barkley fora, la rematada al mig centre del Chelsea, que estava sobre la frontal de l'àrea, ho ha provat des de lluny, però finalment ha anat per sobre la porteria de Schmeichel. Quina errada a la sortida de pilota. Amb una d'aquestes marcarà el Chelsea. És que jo crec que el Leicester tampoc té moltes ganes de que això vagi a la pròrroga i que la Premier, saps? Jo tampoc tinc tantes ganes, Bueno, jo... No tinc veu, ja. Bueno, ja que això perquè tu ahir a la nit vas fer mèrits, per avui no tenir veu. La vida. O sigui, no... Aquí veiem el Leicester ara que ha estat a punt d'escapar-se d'aquest control en Didi. Si hagués perdut la pilota era una jugada clara de gol. Puntada llarga perquè arribi Gray, però finalment serà porteria per Willy Caballero, sacarà el Chelsea 9 minuts de partit. Doncs com dic, un Leicester que segurament tenen una mica la mirada ja posada o al cap, millor dit, en aquestes últimes 7 jornades de Premier, que si mantenen la bona ratxa que tenen, recordem, són tercers, o sigui, després del Liverpool i City, que són dos bèsties, ja ve el Leicester, o sigui, està per sobre del Chelsea, que està jugant molt bé, per sobre del Tottenham, de fet seran els 4, per sobre de l'Arsenal... Sí, té molta pinta. El 5è és el United? Ja és el United, sí. Ja és el United. A quan està el United ara mateix? Crec que eren uns 5 punts. Bueno, jo crec que si més o menys surten les coses bé, o van sumant d'aquests últims partits que queden amb unes quantes victòries, són 5 punts. Ara mateix el Wolverhampton és 5è, però perquè ja va jugar ahir, va guanyar contra l'Aston Villa 0-1. Un partit més o no? Sí, clar, té un partit més el Wolverhampton, per això no el fiquen la Copa aquí com si fos la Lliga i després tenen que recuperar. Sí, tot és un lío, és un lío. Però bueno, ja s'acabarà compensant els partits. Una Premier que, com diem, queden 7 partits i tenim intenció de fer les transmissions de les últimes jornades. Quan estigui el Bournemouth, el West Ham, a l'Aston Villa... segona, doncs... Bastarem per explicar-ho. Poden baixar els dos? O sigui, el penúltim és capaç d'avançar a Bournemouth i a West Ham? Estaran empatats a punts tots. O sigui, la felicitat aquí al Mala podria ser espectacular, no? Si baixés Bournemouth i West Ham? Sí. Hi ha una certa... Hi ha ganes de que passi això? Jo m'ho passaria bé una estona. Després, igual us demanaria, bueno, ho sento, no passa res, no sé què, però si passa podria ser un bon dia. És possible que passi, de fet, si vols apostar, seria una bona idea, segurament. Una bona idea. Sí. Doncs pilota pel Chelsea, servei de banda per Emerson, al lateral esquerre, queden 7 minuts de partit, el Chelsea intentant amb contres marcar aquest segon gol, el Leicester ara sí que està intentant arribar més, però ho fan en puntes llargues per Vardy, no busquen tampoc un joc així gaire amb control i intentar atacar tota l'estona, sinó que les puntades llargues pels davanters, que ha estat Vardy, i per banda esquerra crec que ha entrat Gray, doncs intentar mitjançant això una mica crear aquest perill. Un Demarai Gray que el van fitxar just la temporada de l'ascens, de la temporada que guanyen la Lliga, i tenia molt bona pinta, Demarai Gray, que venia del Birmingham, però després és un futbolista que s'ha quedat molt estancat i ja amb els passos que està fent el Leicester, que ja és un equip Champions, com aquell que diu, és un futbolista de Demarai Gray que ja no té aquest nivell. Jo crec que hauria de fer baixar una mica el seu nivell, anar a un Southampton que dèiem abans, un Everton, si vols, un equip d'aquest perfil, perquè jo crec que el Leicester ja és un equip del top 6 de la Premier. És un equip... Sí, del top 6 sí que el podríem dir que és segur ara mateix. Clar, quan marxin aquests Vardy i companyia, doncs mira, ja marxa Kanté, ja marxa Mahrez... Però mira l'equip que tenen ara, hi va marxar Mahrez i Kanté. No, està clar, i al final un equip molt treballador, i com parlàvem abans són molt contundents en defensa, al mig del camp també és un equip molt dur, llavors ja la referència a Vardy és que et dona moltíssim. Però és que han fitxat molt bé, a més, perquè fitxat i Elemans... Van fer el segon pal, l'ha tingut el central del Leicester, pilota penjada, i el dorsal 4, Soyuncu, ha tingut l'oportunitat d'empatar el partit quan queden només 5 minuts. Era boníssima i molt estrany que Azpilicueta se l'ha menjat, un futbolista Azpilicueta que sempre està molt atent a les cobertures. I Caballero que... I lo de Caballero ja...
Lo de Caballero, la sortida Espectacular. ha anat a caçar bolets, Doncs el córner ara pel Leicester, la té un altre cop Soyuncu, la treu, ara la defensa del Chelsea. Està arribant ara el Leicester, està apretant. Moments d'intensitat, Sí. moments d'estar jugant aquí el pas a les semifinals. Està molt a prop el Leicester de fer el gol durant 2 cops. Els hi tocarà patir, els hi tocarà patir. A no quina ser que tomin una centrada. contra, els hi tocarà patir. Quina centrada del Brighton. La treta, La treu, jo ja deia Azpilicueta, se l'ha menjat. L'ha tret Azpilicueta l'ha salvat. Aquí tenim ara Ross Barkley, ho intentarà el número 8 del Chelsea, s'equivoca en la passada, el Leicester intentarà sortir a la contra, també s'equivoca en la passada el lateral del conjunt local, ara per Azpilicueta, banda dreta, controla ara tranquil·lament el Chelsea. El partit de Justin, el lateral dret, és bastant fluixet, Sí. bastant fluixet. Justin. De fet, ni ha aparegut tampoc, Sí. ni en defensa ni en atac l'hem vist gaire. No, és un futbolista que van fitxar de tercera divisió, o sigui, jugava al League One amb el Luton va pujar a Championship, ara té pinta que tornarà a baixar. Estàs boig, tio. Clar, però va passar de League One a Premier. Bueno, molts per ho han fet, això no? el- Molts jugadors del Leicester també van tindre aquest... Bueno, Sí, però Vardy una- venia de però- setena o novena. Però una mica vas fent el procés, no?, de jugar a Championship, jugar... Però clar, passar del League One a Premier, jugar contra el Chelsea, no?, de jugar contra el Cranley Town a jugar contra el Chelsea, doncs aquí estem veient el que li passa a James Justin, que té algunes dificultats. Exacte, pilota llarga un altre cop del Leicester, serà pilota per Caballero, que no ha sortit finalment, però és servei de porteria. Malament el Leicester ara, Poca paciència, s'equivoca el meu amic el turc, el central Soyuncu. Soyuncu. Mentre veiem com el València intenta ara en aquests últims minuts tenir l'oportunitat, aquí veiem per banda esquerra va Guedes, ho intenta el portuguès, la penja, pilota per Asenjo. Molt ben col·locat Pau Torres, futbolista bon central, com diem sempre, i evita el que podia haver sigut un gol, veiem la cara de Celades ara, que evidentment no ho veu clar, perquè, com diem, després de que marxi Abelardo, de que marxi Rubi, un dels següents pot ser el company Albert Celades. Jugador, bueno, entrenador que va ser jugador del Barça, no? Si no Crec que és el ex-Barça, ex-Madrid. I Zaragoza, diria. Zaragoza, d'aquests sí, tios Zaragoza, segur. que no cau malament, però perquè tampoc li cau bé ni el... No? Celades no és odiat tampoc. No, perquè té cara de bon tio. Però ha jugat en els dos equips, realment. Saps? Sí. Clar, és el típic, és com el Saviola. Però com Luis Enrique. El Saviola, Luis Enrique sí està odiat. Luis Enrique és molt Però odiat. vull dir, sí, Però és Saviola. el típic Saviola. Que com no va fer res, doncs me da igual. El conejo. Que vol jugar al Madrid. A mi que ja molt bé, tio. Sí, sí, per això va marxar al Madrid i vaig dir, hòstia. La cinta de VHS, el conejo Saviola, el pibe aquell VHS d'esport, el tinc guardat a l'estanteria de casa. Quina joia. Va per la banda dreta el Leicester, la penjarà a l'àrea, anem a veure si hi ha rematada. No, li queda el segon pal a Chilwell, la tornarà a penjar, la treu ara a la defensa. La treu al Chelsea. Ara el Leicester apretant, li cau a Gray, el número 7 del Leicester, per banda esquerra en Chilwell, la penja al lateral, la treu bé el Chelsea un altre cop, les caigudes les està guanyant el Leicester, a veure si té oportunitat altre cop. Mare meva, com està ara el Leicester, queden només 2 minuts de partit, més el temps afegit, que no sé quin serà, perquè abans m'ha sorprès bastant que només han afegit un, és com que el cooling break és part del joc. És com si haguessin parat el temps durant el cooling break, com si fos això bàsquet o alguna cosa, no ho he entès. Recupera el Leicester per banda esquerra, Chilwell, altra vegada, a veure si penja o decideix jugar enrere, la fica molt bé, ara dins de l'àrea, juga cap a fora, Ndidi a la banda dreta, intentant buscar la centrada, ben replegat el Chelsea ara, la penja a l'àrea, li cau el segon pal a Gray, la toca amb el cap, refusa de nou la defensa, Chilwell a l'àrea, torna un altre cop a refusar Azpilicueta, Ndidi des de fora a l'àrea, res. Ho està intentant el Leicester, no serà per intentar-ho. I atac llarguíssim, i jo estava ja patint per tu, perquè és que un atac... Ui, atenció a la contraatac del Chelsea, això A pot acabar ja. contraatac la té Barkley, és un 4 contra 2, Pedrito per la dreta, Abraham pel mig, la juga per Loftus-Cheek, aquest amb Barkley, atures Michael, no sé ni com. Crec que ha sigut amb el cos, finalment, s'ha passat de frenada, sembla que anava cap a la dreta, i la pilota ha acabat al mig, i l'ha parat amb el cos, Michael, Bona parada d'Schmeichel, al final evita que sigui gol, però és que molt malament Barkley, ara veuràs com fa, li tira la pilota, li passa a Tammy Abraham cap enrere, i després té sol a Pedro, i en comptes de deixar-li en bandeja a Pedro, xuta ell. Sí, aquí va, està Loftus-Cheek anant en carrera i li ha ficat la pilota per darrere seu. Exacte, era Loftus-Cheek. I ho ha fet bé, al final. L'ha salvat, però mira, Pedro, la bronca que li fot Pedro a Barkley com dient, no, és que estava sol. Passa-me-la, tio. O sigui, sol és poc.
Mentrestant el València veiem com està tenint corners ara, està tenint oportunitats per intentar marcar aquest primer gol, queda molt poc de partit, encara que marquessin seria molt complicat que traguessin aquest empat. Mentre hi ha córner pel Chelsea, la rematada serà servei de porteria... No, serà córner. Serà córner. Crec que tindrem últims 5 minuts d'aquest Leicester-Chelsea molt macos, típic partit, no de Premier perquè és Copa, però d'aquests que acaben d'àrea a àrea. Venen 5 minuts molt macos. I mentrestant el derbi de València, el Villarreal intentarà fer aquesta contra, si no l'aturen la pot treure bé, molt bé per banda esquerra, ara és un 2 contra 2, intentarà donar-li pausa, li dona pausa ara al Villarreal, i mentre està al camp del Leicester, ara intenta dormir una miqueta el joc al Chelsea, encara que perd la pilota Kanté i ràpidament buscaven a Vardy. Però ràpidament posa el peu Kanté i evita el que era un bon contraatac. Sí. Evans no es complica, la refusa un altre cop cap amunt i que bé surten ara a la contra. Finalment Zouma l'envia fora de banda, pilota pel Leicester. Entrem en el minut 94 afegit. 4 d'afegit, clar, és que jo dic, no sé si no veus, la realització de la FA Cup és una mica estranya. Sí, abans m'ha costat, de fet m'he donat compte quan era el minut 46. Quan ja estava al descans gairebé. A veure si en el partit de Villarreal-València hi ha un gol i fica aquesta emoció en el descompte, però sembla que no, el València està molt tocat, així que ens quedarem veient aquest Leicester-Chelsea, pilota llarga ara per dorsal número 20, que m'has de recordar tu el nom perquè ja no... Chohouri, juga de cara amb Gray, intenta encarar el jugador del Leicester, la roba bé Barkley, la refusa la defensa, li cau a Soyuncu i torna a iniciar el Leicester. 3 minuts de partit. Com dic, venen últims 3 minuts de partit, seran molt intensos, el Leicester apretant ja i el Chelsea preparat amb Pedro per sortir corrent i matar el partit a la contra. Exacte. Hi ha canvis del Villarreal, ha marxat Cazorla al camp. Sí, entrarà Ontiveros, pel que veig, l'ex del Màlaga, també se'n va Chukwueze i Paco Alcácer, hi ha molts canvis també per perdre temps, entre Carlos Vaca... Sí. Crec que el València abans ja ha fet els canvis, amb Cheryshev i... Sí, és possible, sí que... No sé qui era l'altre, no m'he fixat, però Cheryshev segur que ha entrat, ha fet 2 canvis, així que s'ha guardat el 5è, que no el podrà fer finalment. Quan ha tingut una ocasió Wilfred Ndidi, el nigerià... Sí, una mica el xut ha sigut un... Sí, però no quiero, No s'ha cregut gaire Ndidi i s'està acabant ja, quedaran 2 minuts i mig de partit, tindrà l'última l'equip de Brendan Rodgers, que si acaba aquí ha fet una molt bona FA Cup, arriba fins a quarts de final i a la Lliga van tercers, o sigui... Bona temporada, al final era el Chelsea. Actuació molt digna. És que al final l'Leicester és que no té un partit que diguis... Algun partit perden, no? Però vull dir, a la Copa de primera ronda... No, és que a la Copa arriben fins a quarts de final i els fots per al Chelsea sí, està clar. Fins al final. A la Lliga van tercers. O sigui, increïble el mèrit que té el del Leicester. Quan torna a robar el Leicester, ara sí que els poden agafar potser en una contra, a veure si Chilwell juga ràpid, així ho fa, per banda esquerra Gray, trepitja la pilota al 7 del Leicester, amb molta tranquil·litat ara, molt bé, juga per dins, no sé si la penjaran o intentaran buscar centrada per banda, veiem que juguen per banda, la pot centrar el Leicester, la pot tenir, segon pal, no, pilota per Caballero, queda 1 minut i mig de partit perquè acabi. Hòstia, és que estem veient un futbolista del Leicester que està sense vestir, està a la graderia posant-se les mans al cap i estic tenint molts dubtes per determinar qui és aquest futbolista, perquè és d'aquests que, no sé, però, que em sona molt el seu cap. Em sona a mi, imagina't a tu. Sí, em sona molt la seva cara, però no tinc clar. És que em surt Andy King, el migcampista. Però... Podria ser. Em surt Andy King, però bueno, no ho sabem. No ho sabem. Està patint, sens dubte està patint a la grada perquè no pot ajudar els seus companys. Ara sí que queda un últim minut de partit, Ian. Entrem en aquest últim minut, pilota per Gray per banda esquerra, la penja i fa un canvi d'orientació boníssim ara cap a la banda dreta, a veure si aconsegueix baixar la pilota, no ho aconsegueix. Justin ha estat un mal partit per ell, al lateral dret del Leicester. És que la sensació d'avui és que Justin està més a prop de tornar al Luton Town que no d'estar al Leicester. No? Que no és dolent, Justin, però hòstia, igual seria que és una mica gran aquest escenari. Exacte. Doncs queden 30 segons, servei de banda pel Chelsea, buscarà pilota llarga perquè la baixi Abraham, no pot, la pentina bé el jugador, el migcampista, el Leicester, ara pilota pel Chilwell a banda esquerra, torna cap a dins, a veure en Didi què fa, pot perdre-la, Abraham molt bé i pot sortir a la contra, va Pedrito, amb Barkley un altre cop, a veure si li fa la passada, segueix Pedrito, fixa la defensa, continua Pedrito, ara la calma per Barkley i Barkley es quedarà més escurat a banda dreta.
Juga de cara. Molt intel·ligent, allargant la jugada Sí, perquè Pedro s'ha acabat, sense voler-la acabar, S'ha acabat, anem a allargar aquest atac i serà suficient per al Chelsea per guanyar aquest partit i està, com diem, en el bombo del sorteig que es farà d'aquí una horeta, que ja no estarem en directe, però ja compartirem el següent stream. Compte, pot deixar l'última, no. Acaba el partit, Leicester 0, Chelsea 1, acabem un dels partits que estem fent, mentre a l'altre han afegit 5 minuts i té falta el Villarreal quan queden 3 i mig. Sí, tenen una falta al Villarreal, com diem, ja tots els canvis ja realitzats i, bueno, segurament ja no anirà més enllà. Són 27 metres, el llançament de falta, em està xireixant a la porteria. No crec que sigui gol, si et sembla, Ian, comencem a repassar una mica com han quedat tots els resultats d'aquesta tarda de carrusel, d'aquest diumenge que hem estat amb vosaltres acompanyant-vos. Partits de segona divisió, Mirandés 1, Almeria 2, estem al temps afegit, però sembla que l'Almeria, després de Guti, traurà una victòria important fora de casa. Sporting de Gijón 2-0 contra el Lugo que s'està jugant el descens també. Segueix en descens el Lugo després d'aquesta derrota. Ja va perdre ahir el Racing, que segueix QE, i en canvi el Albacete i Deportivo sí que estan traient una mica el cap. El Albacete va guanyar ahir, també el Deportivo, i comencen a treure al cap dos històrics, com són Deportivo i Albacete. Pel que fa al Watford-Southampton, segueix el 0-1, ho deixarem aquí nosaltres, però esperem que el Southampton de Ralf Hasenhüttl aguanti. Quan s'acaba d'acabar el Barça, Ian, més 14, estem a la final de l'ACB. Estem a la final de l'ACB i ja veurem si la narrem la final de l'ACB. No volem prometre coses aquí en calent. Ja veurem, depèn dels nostres tècnics. No sé quan es juga aquest partit, evidentment. Depenem de... Estaria bé un partit de bàsquet, treure una mica això de... I segurament hi haurà algun partit de futbol també per repassar. Sí, alguna coseta hi haurà. Quan hem d'acomiadar aquesta transmissió, queda 2 minutets d'aquest Villarreal-València. Ara us diem com acaba el partit. Donar les gràcies, com sempre, al Guillem, a l'Òscar i al Jordi Mateu Gama per fer-ho possible des d'aquest suport tècnic que ens fan. I ho diem, que és veritat, sense ells no estaríem fet nosaltres. Seria Radio Patio, pitjor. Ni això. No seria Radio Patio. Mentre que, ojo, Hi ha hagut un gol del Milan, hi ha gol del Milan, marca Ante Rebic, el futbolista croat, futbolista que, és que mires els seus antecedents i té gol, targeta vermella, gol, targeta groga, gol... El tio aquest sempre li treuen groga. És una mica com un Ibrahimovic. Segurament Ibrahimovic li dona... No, està content segur. Li dona consells de com ser un bad boy, no? De davanter. Doncs ho deixem aquí, nois. Aquests són els partits, com estan els marcadors a aquesta hora de la tarda. Són les 7 de la tarda, falten 5 minuts. Ha sigut 2 hores de stream, tenint en compte la mitja part i tot. Algun dia farem alguns streams més llargs també, però sí, algun dia, hi ha diverses combinacions. Quan tinguem més seguidors ho podem fer un 12 hores, si vols. Home, la bateria de la càmera farà falta igual... Saps les coses aquelles que funcionen amb Dynamo, que li vas donant voltes i ho carrega? Si podem tenir aquí, del suport tècnic sou 3. Un dels tres del suport tècnic donant voltes a la Dynamo. Llavors va carregant contínuament la bateria i així 12 hores, clar. Donació i li podem pagar al xaval de la Dynamo perquè li vagi donant voltes. En comptes de 5 euros que fiquin 10 i ja està. Correcte. Doncs moltes gràcies per fer-ho possible als nostres tècnics, també a l'Ian per aquesta narració, tot i la ressaca, recordem que ve d'aquí d'un campionat de Lliga i el xaval... He complert, he estat... O sigui, vas complir ahir. Ahir molt. Ahir més. Compte que ha estat a punt de marcar el Villarreal en els últims segons de partit. Això era Moi Gómez, semblava, el dorsal 23. I s'acaba ja, queden 5 segons, així que ens despedirem a la vegada que acaba el partit. M'encanta Carlos Vaca com corre, sembla escau i al final xuta amb l'exterior. Ojo Carlos Vaca, Ojo Carlos Vaca, quin jugador Carlos Vaca. Ho deixem aquí, nois. Gràcies per la vostra paciència, per acompanyar-nos en aquest directe i com diem, ja us avisarem per Instagram, per les xarxes socials quan tornem. Gràcies, Ian, per fer-ho possible i fins la propera. Tornem. Hay tantas cosas de las que